Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Avui s'han constituït novament les Corts Espanyoles i s'inicia així la 12a legislatura. Aquest era el moment en què Ana Pastor era elegida presidenta del Congrés amb els vots a favor del PP i Ciutadans. El resultado de la votación ha sido el siguiente. Votos emitidos, 349. 169 a favor de doña Ana María Pastor Julián. 155 a favor de don Pachi López Álvarez. 25 votos en blanco. Al haber obtenido la mayoría de votos de los miembros de la Cámara, queda en consecuencia proclamada presidente del Congreso de los Diputados la diputada doña Ana María Pastor Julián. Doncs de seguida analitzarem com s'inicia aquesta nova legislatura, entre moltes altres qüestions que hem viscut aquesta temporada amb la Mònica Terribas. Mònica, bona tarda. Molt bé. Benvinguda de nou. Bé, aquest és el darrer... Pobre Pachi López, no? Sí. Però estava... Ha sigut breu, no, això de Pachi López molt, com a president del molt Congrés? Molt breu. Bé, veurem a veure què durarà ara Ana Pastor. Com a l'endecari tampoc va durar gaire. Comença una nova legislatura, 12a. Ana sí. Pastor, ja tenim presidenta del Congrés. Què t'ha semblat, aquest nomenament? Home, m'ha semblat que si hagués d'acabar governant Mariano Rajoy, que... Sembla que té intenció, veurem sí. si se'n surt. Ana Pastor era una de les ministres que, sense que nosaltres aquí a Catalunya ens hagi solucionat cap papereta, perquè és evident que no, les rodalies i els aeroports en són testimoni, com a mínim semblava una persona que no feia estirabots, que feia feina, que no feia grans posades en escena i, en principi, semblava que les coses que acordaven amb Santi Vila en el seu moment i ara amb el nou govern tiraven endavant. Per tant, de presidenta del Congrés, sempre he pensat que són càrrecs que arriben més a pom d'escala que a una altra cosa. Però vull dir que estan més en aquest paràmetre, que passen molt desapercebuts, a no ser que realment sigui una legislatura on s'hagin de fer grans reformes, on aleshores sí que el president del Congrés és un negociador i és una persona que és molt important que tingui marges. No? Però dubto que sigui una legislatura de canvi constitucional, ho dubto moltíssim, dubto que sigui una legislatura llarga, serà una legislatura molt fràgil per a Espanya i, per tant, no sé quin serà el rendiment que li trauran a una persona, Ana Pastor, que ha tingut càrrecs de confiança a Mariano Rajoy durant tota la seva trajectòria i que no semblava una mala executiva. I, en canvi, la presidència del Congrés no em sembla un lloc molt rellevant, encara que institucionalment és molt important, però al final el que és important és la gent que fa feina. No? També havia estat persona de confiança en el seu moment, també, de José María Aznar. Sí. Parlem també d'aquesta negociació que hi ha hagut a darreres hores... De fet, sembla que havien posat... El Partit Popular havia posat altres noms damunt la taula, la de María Dolores de Cospedal i de Jorge Fernández Díaz, que no em vull imaginar el sideral que hauria generat posar Jorge Fernández Díaz damunt la taula, no? En el moment, sobretot des del punt de vista de les abstencions que eren necessàries, que era el Partit Demòcrata Català i Esquerra Republicana, i el PNB també s'ha abstingut, que també podien haver anat a esmorzar, eh? Vull dir que s'han abstingut, però, i consta com que s'han abstingut, per tant, és una obsessió. Han facilitat que Ana Pastor hagi estat triada i, per tant, el Partit Popular hagi presidit la cambra, no? Bueno, per tant, és una cambra de centre-dreta. Bueno, és una cambra que els nacionalistes catalans i els independentistes catalans s'han abstingut, amb tot el que això implica. Eh? Perquè, al final, jo recordo, ara fa unes setmanes, que Artur Mas deia no entenc com el PSOE i Units Podem no intenten fer un govern de canvi, doncs potser el coherent hauria estat o anar-se'n o tenir... facilitar Pachi López. O facilitar Pachi López, però vaja... Doctor Estina Iglesia, i jo veig grups parlamentaris a mig negociar per part del Partit Demòcrata Català, que recordem-ho, no reuneix els requisits per tenir un grup parlamentari propi. I per tant, aquesta abstenció potser... Té un preu i té una negociació... Té un preu que és el grup parlamentari del Partit Demòcrata. No en tinc cap constància, eh? Dic que pot ser una negociació per la qual acabi havent-hi un grup parlamentari pel Partit Demòcrata Català i hi hagi hagut un pacte també amb Esquerra, no ho sé. En qualsevol cas, no em sembla un mal perfil. Tampoc m'ho semblava Pachi López un mal perfil. Ara que parlaves de Jorge Fernández Díaz abans, sona. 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 Sona que se'n va al lloc més proper perquè on es perdonen els pecats. Sí, al Vaticà. Al Vaticà.
Sí. Sona, no riguin. Que va... Sona. On és, perdona? No és una notícia, és un sona. És un diuen. És un diuen. Sí, diuen, sí, que podria ser ambaixador del Vaticà, sí, per la qual cosa Església Plural ja està amb els cabells de punta recollint firmes dient no pot ser... Si us plau, això no pot passar. Si us plau, per favor. Tot i que, pel seu perfil, no m'estranya que algú se li hagi acudit, ja, diguéssim, eh? Sí. Perquè és un lloc on fer d'ambaixador no deu ser una feina, diguéssim, que t'estressi molt. No. I d'altra banda... Estava clar que la proposta que ell fos el president del Congrés... L'única notícia que en els detractors de Jorge Fernández Díaz els deu satisfer d'aquest diuen, és que no serà ministre. Que estarà lluny. Bueno, lluny... Ben lluny. Ben lluny al Vaticà, és lluny. Lluny... És més lluny que estar al Congrés. Lluny, no és molt lluny, però vaja, en fi, no se sap com acabarà això. Bé, en qualsevol cas... Tenim una dona presidenta... Anna Pastor és una dona, exactament. Sí. Que ja no és la primera dona que ho és. No, ho havia estat Luisa Fernández Rudi, que avui pensava no va deixar gran petja, no? I és això el que passa amb les presidències del Congrés o del Senat. Pío García Escudero serà el president del Senat. O en el cas nostre, sí que Núria de Gispert va ser la primera presidenta, sí, i ara ho és Carme Forcadell. Aquí a Catalunya ja n'hi ha hagut dues, també. Clar, depèn de la legislatura. És a dir, si realment són legislatures on el Parlament, com és el cas del nostre ara, pot fer un tomb a la situació institucional del país, evidentment... El pes és un altre. Aleshores, totes les maniobres que faci una mesa, en aquest cas la mesa del Congrés, sobre comissions, sobre ordres del dia, és fonamental. Ara, si és una legislatura on no hi ha d'haver grans transformacions i a sobre és una legislatura que naixerà forçosament amb un govern molt feble, perquè el govern de Mariano Rajoy, si aconsegueix governar, que és el que ara ell reclama, serà un govern agafat amb pinces, amb un PSOE tambalejant-se, amb un Units Podem amb crisi interna, amb una situació realment a nivell polític espanyol de molt poca solidesa en tots els àmbits, perquè si t'hi fixes, no hi ha ni un partit que estigui assentat sobre una base sòlida, doncs clar, serà un paper discret. Et sembla que fem un repàs a com queda finalment aquesta mesa, que jo deia abans és una mesa de centre-dreta, fem un sí, retrat... Sí, és el dia en què aquests noms apareixen. Sí. I ja no apareixen mai més, excepció feta d'Anna Pastor i de si algun dia algú s'asseu en el lloc d'Anna Pastor perquè ella té una altra feina. Sí, i aleshores abans... és el dia que descobreixes que Célia Villalobos sap jugar als jocs del Candy Crush i tot això. En fi, el nom que aquí més sona per les persones que estan veient ara la televisió i que segur que tenen molt identificades, Alicia Sánchez Camacho, que forma part de la mesa, ha desaparegut Célia Villalobos, efectivament, i el que es veu aquí claríssimament és que tenen majoria al Partit Popular i, per tant, no hi haurà, amb Ciutadans no hi haurà grans dificultats per maniobrar aquesta mesa. No? Per tant, per això et dic, jo no crec que sigui una mesa del Congrés que ens emporti grans trencaments o grans transgressions. Serà un anar passant. Un anar passant. De moment, aquest primer tràmit s'ha passat, és aquesta mesa del Congrés... Com a mínim s'han constituït les Corts. Ara hi hauria un debat d'investidura, si Mariano Rajoy es decideix i Ciutadans, malgrat que ara diu que no, que aquest pacte amb el Partit Popular no és el preàmbul del pacte de la investidura, hauria de ser a principis d'agost, crec 3, 4, 5 d'agost, i aleshores que fos investit president Mariano Rajoy amb els equilibris que aconsegueixi, però ell reclama que el deixin governar en minoria, i a partir d'aquí veurem què passa, perquè tot dependrà també del que passi a Catalunya. Catalunya amb unes Corts febles, amb un govern feble, doncs veurem quin és el seguiment que fa del full de ruta, que ja en parlarem. Després en parlarem del full de ruta, perquè també hi ha notícies que han sortit ara d'última hora en relació amb la moció de confiança. De seguida en parlarem. Però és el que dèiem, els partits també van prenent posicions, van fent declaracions de cara a aquesta investidura... Jo avui he tingut la sensació que, com que tots estan en una situació tan fràgil, ningú... O sigui, tothom insinua, tothom diu, però aquí no es veu... No es veu una legislatura de caràcter fort, saps? No, és impossible. De caràcter fort, però ni de l'oposició. Fixa't, malgrat que el Partit Popular ha guanyat amb 137 escons, que no és suficient per tenir un govern fort, i Ciutadans està en una situació molt delicada,
perquè després d'haver fet un prepacte en la legislatura fallida, ara facilita això. Per tant, a nivell de coherència argumental està feble. El PSOE i Units Podem, a part de dir que no, tampoc defensen un projecte propi en comú, perquè tampoc poden. Fan declaracions, per tant, allò de puntetes. Escoltem el que deien en les últimes hores Albert Rivera i Pedro Sánchez, pensant en la investidura ja. A presentarse a la investidura, como él ha dicho públicamente a los medios de comunicación, a tender puentes con otros aliados potenciales para intentar formar un gobierno conservador no continuista, y ahí no está el Partido Socialista, y en tercer lugar, tiene, por supuesto, que proponer un gobierno con políticas de cambio respecto a las que ha venido realizando durante estos últimos 4 años. Yo espero, por el bien de este país, que el PP y el PSOE en los próximos días rompa la Guerra Fría de los últimos 30 años y, por favor, por lo menos que permitan que la legislatura se ponga en marcha, que no bloqueen. Y eso significa que el Partido Socialista tiene que hacer una reflexión después de perder las elecciones y el Partido Popular tiene que hacer una reflexión después de haberla ganado sin mayoría absoluta. Porque si no hay regeneración, no hay pactos posibles. Porque sin regeneración nadie va a querer apostar por la degeneración. ¿Hay alguna otra solución? ¿Hay alguna otra solución que no sea permitir que alguien gobierne, aunque no sea tu gobierno? Doncs... A veure, a mi em sorprèn que Albert Rivera, de Ciutadans, ara parli de regeneració, perquè sap que Mariano Rajoy estarà al capdavant d'aquest govern. Aleshores, és molt sorprenent que li digui «Soe, bellugat, que no ho veus, que cal la regeneració», quan si facilita la investidura de Rajoy o arriba un pacte de govern o el que sigui, estarà investint president Mariano Rajoy i Brey. Això és el que estarà fent, amb tot el que això implica. Perquè venim d'on venim, perquè acabem d'engegar la legislatura tenint una campanya on Jorge Fernández Díaz i les estructures d'estat han demostrat el que són capaços per lluitar contra un procés democràtic aquí a Catalunya, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, sorprèn que parli de regeneració perquè de moment no hi ha cap símptoma que això sigui així. Posar Ana Pastor al capdavant de la mesa del Congrés dels Diputats no és un símptoma de regeneració. No ho és, ni de renovació. Ja fa temps que té una carrera política, aquesta senyora. Ni de renovació, entre altres coses, perquè és dels pocs perfils que tenia el govern Mariano Rajoy que no havia entrat en la frega política com García Margallo, com Jorge Fernández Díaz o altres perfils, o el mateix Mariano Rajoy o la mateixa Soraya Sáenz de Santamaría. És a dir, d'oposició frontal i de passi el que passi, Tribunal Constitucional, etcètera, etcètera. Defensava els interessos de l'Estat, només faltaria, però era un perfil que sí que generava, i ho havia dit el mateix Albert Rivera i la gent de Ciutadans ara fa poc en el nostre programa al matí, deien noms com ta-ta-ta-ta-ta i passaven a Pastor per aquí. I en canvi, pam, i la foragiten del govern i la situen a la mesa del Congrés, que és un lloc on poca feina executiva es pot fer, poca política es pot fer, en realitat. Bé, preguntava Albert Rivera, diu, hi ha alguna altra solució? Suposo que aquesta pregunta també li arriba al mateix Rajoy en el moment en què diu, vist el que hi ha en aquests moments, no hi ha cap altra solució més i, per tant, ja m'hi poso jo amb aquesta minsa minoria. Deia això Rajoy. Que yo quiero gobernar y pido que se me deje gobernar, porque además el Partido Popular pues tiene 52 escaños más que el segundo y pido que no haya un bloqueo. Después de los resultados electorales, después de que el pueblo español haya dicho cuál es su posición, creo que el Partido Popular, al que le gustaría, y lo he explicado ayer con claridad, una fórmula de gobierno que diese la mayor estabilidad posible, pues si no es posible la estabilidad, desde luego estamos dispuestos a asumir la responsabilidad de gobernar porque tenemos 137 diputados. Deia, amb aquesta minsa minoria amb la que es disposa ja Mariano Rajoy a governar, com veus aquesta legislatura, doncs, així tan feble? La veig realment fràgil. Hi ha una patata calenta, que és la situació a Brussel·les i la Unió Europea. No parlem només d'economia, parlem d'una situació realment complexa per la Unió Europea. I, per tant, la quarta economia europea, que ara serà la tercera perquè hi ha el Brexit en marxa, tindrà moltes dificultats. I entomar aquest govern no és una broma, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista polític, amb la crisi de refugiats, que després... Vull dir que els grans protagonistes d'aquest curs que ve
si tu t'abstraus del que està passant a Espanya i de la desmembració psicològica que suposa que tinguis 7 milions i mig d'habitants que han votat a les urnes, molts no perquè no, ho han decidit que no, i molts han votat en sentit contrari, però hi ha una majoria al Parlament que diu escolti, nosaltres ens n'anem d'aquí. Vull dir, al marge de la situació a Catalunya i d'unes eleccions a Euskadi a la tardor, que són dos fronts importants, molt importants, és una Europa que està absolutament desmantellant-se des del punt de vista de valors, d'allò que la unia, perquè ha entrat en contradicció amb ella mateixa, perquè no té política exterior, perquè no sap afrontar el problema d'estat islàmic, perquè no sap afrontar el que està passant amb la crisi de refugiats. És a dir, que no és fàcil el govern que li tocarà. I sent un govern feble, una de dos, o arriben a un acord amb el PSOE abans de la investidura, abans del 2-3-5, i diuen, a veure, amb aquestes qüestions, amb política exterior això, amb política econòmica això, i en relació a Catalunya Euskadi això, i per tant blinden realment un programa conjunt en el qual no s'hagin d'estar esbatussant, o aquesta legislatura en 4 dies se'n va en orris. Per què? Doncs perquè Europa començarà a prémer l'accelerador en el moment que hi hagi un govern. I el que no pot ser és que en el Congrés dels Diputats hi hagi una batalla campal cada setmana. Per tant, amb coses que són realment estratègiques, aquestes abstencions que li falten i que han de venir del PSOE o responen a un pacte o no sé on anirà. Ara que parles de la voluntat d'arribar a acords, mira la notícia que ha sortit ara fa poca estona, que la CUP demana una reunió amb Puigdemont per acordar la qüestió de confiança. I acordar-ho ja en aquesta reunió al mes de juliol, per tant, de manera que de cara al setembre es limités ja només a fer la votació. Jo crec que ja s'ha començat a caminar en aquesta línia. És a dir, que del que haurà servit la crisi dels pressupostos, perquè ara si fem un recorregut pel que ha passat a la política catalana... Ara ho farem. Que t'he preparat un... D'on venim? Best moments del que ha passat aquests dies, aquests mesos, no? Perquè realment, quan hi ha una crisi, i nosaltres hem tingut unes quantes, crisis de lideratges, passos al costat, crisis de la CUP, reacció, Junts pel Sí, etc., crisi de projecte col·lectiu, etc., una o dos, o es reacciona, o s'enfonsa. I Catalunya té elements per reconduir-ho, perquè la CUP està reaccionant, Partit Demòcrata Català ha reaccionat, i Esquerra Republicana aquí té aquest paper complicat de, sense renunciar a la seva voluntat hegemònica, que la té, perquè la té qualsevol partit polític, intentar que no se li desfacin aquests dos eixos sobre els quals s'aguanta el 48% de la gent que vol la independència. I jo crec que totes tres forces saben que s'hi juguen molt i, per tant, estan decidides a intentar-ho, que no vol dir que se'n surtin. La CUP ha refet el seu secretariat nacional, ara estan en procés de consultes a les territorials per veure com refan el seu propi equip i que sigui el que acompanyi aquest procés, i el Partit Demòcrata està renaixent, diguéssim, en fase de poder triar nou equip. I jo crec que els nous equips són els que s'han d'entendre. Per tant, jo entenc que la CUP el que li està dient a Carles Puigdemont és president, asseiem-nos a parlar de la qüestió de confiança, sabent que paral·lelament l'estiu haurà de portar converses entre els dos equips nous i Esquerra Republicana, tots els equips nous de les tres formacions, per asseure's i pactar, no un full de ruta modificat, perquè el nou pas de dir hi haurà un moment en què hi haurà un gest unilateral? Sí. Sí, per què? És que l'Estat no se s'haurà a negociar. Per tant, o és unilateral o no hi ha procés. Parlem d'aquesta unilateralitat, perquè ha sortit aquests últims dies arran d'aquest pacte entre Junts pel Sí i la CUP en el marc del procés constituent. S'ha acordat aquest mecanisme unilateral d'exercici democràtic. Això què vol dir exactament? Això és un eufemisme. Nosaltres, en el procés... La paraula procés ja és un eufemisme. O sigui, tu dius procés, i la gent diu independència. No? Sí, no? Sí, totalment. Dius, pas al costat, dius, mas, mas fora. Vull dir, s'han inventat mutació, parlen de mutacions, parlen de tota mena de coses que tots són eufemismes. O sigui, aquí el que hi ha en marxa és un procés cap a la independència. I el projecte independència té múltiples escaires, i aquests escaires s'ha de veure com es converteixen en cantells rodons perquè realment tothom hi pugui cabre, no? Perquè sigui un cercle.
I de moment tenim masses caires. Val. Ho hem de llimar, això s'ha de llimar. Clar, ho has de convertir en un cercle, perquè tothom hi pugui fer i tenir Rondo. El seu paper sense que ningú estigui dominant el vèrtex. Clar. Perquè si realment és un procés de base, és un procés de cercle, no és un procés en vèrtex. Què passa? Que diuen, un gest unilateral. Clar, és que com ho faran si no? Perquè l'Estat, en quin moment l'Estat en algun moment ha dit que s'asseurà a parlar? Ho ha dit el PSOE? Ho ha dit Ciutadans? Ho ha dit el Partit Popular? No ho han dit cap dels tres partits que són necessaris, perquè amb Units Podem no vas a la cantonada amb aquests escons. Per tant, ara tots els partidaris del procés de la independència estan d'acord que hi haurà d'haver en algun moment un gest unilateral. Què vol dir això? Que un cop tu has fet les tres lleis que et desconnecten d'Espanya i t'asseguren et donen seguretat jurídica per poder armar l'agenda pública, perquè has de recaptar impostos, la seguretat social i tot el marc que faci que al ciutadà se li pugui dir escolti, no pateixi que nosaltres tenim armada l'estructura. Vale, tu fas això. Després són unes eleccions constituents. Fas una Constitució i has de fer un referèndum. En el moment que fas aquest referèndum, tu, si dius, i el que surti del referèndum executem, vol dir que l'endemà tu ets un estat? Això és unilateral, perquè t'asseguro que no s'asseuran a l'altra banda a dir, a veure, parlem-ho això, no? Per tant, unilateralitat n'hi haurà. Quan ha de ser aquest referèndum unilateral? Ha de ser abans o després de tenir una Constitució? Aquesta és la qüestió. Però jo crec que han de parlar d'això, senzillament, d'on situen la unilateralitat, d'on situen el gest. Bé, estem en la darrera setmana del programa d'aquesta temporada. El que deies abans, volem fer una mica de resum d'on venim a nivell polític, va, també judicial, però ens hauríem de remuntar al mes de setembre, de desembre, no, perquè clar... No, setembre 27S i totes les derivades. Però és un resum curtet que... Sí. És el resum d'aquest eufemisme que dèiem al voltant del que n'anomenem procés, és a dir, independència. Junts pel Sí té la possibilitat de generar una nova proposta. Junts pel Sí té la possibilitat d'entendre que la proposta que ha posat sobre la taula encara no té un suport majoritari. La decisió que jo prenc és de fer un pas al costat, de fer un pas al costat i per tant de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí des de les passades eleccions del 27 de setembre, de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí a la reelecció a la presidència de la Generalitat. Aquesta que avui assumiré, si tots vostès em donen la seva confiança, segurament és més temporal que mai perquè vivim un moment irrepetible que probablement necessita lideratges irrepetibles. Avui no es trenca cap acord polític. Avui un acord polític muta. Treballem per construir els pressupostos del 2017, que són els pressupostos de la ruptura. Em sotmetré una qüestió de confiança perquè sigui el Parlament que em va escollir, el Parlament que va aprovar el meu programa de govern, el que tingui la potestat d'aclarir en quines condicions i en quines majories es pot assolir el full de ruta cap a l'Estat català independent. O, si desencadena el procés per convocar noves eleccions... Bé, doncs. Jo crec que, vist aquest resum, el que és evident és que aquí hi ha un projecte que comparteixen Junts pel Sí i la CUP. Aquest projecte és en comú. És comú. Ara no es pot dir en comú perquè llavors sí, estem en un altre paràmetre sí. Polític. I, per tant, quan tu comparteixes un projecte, que és el més important, perquè tu pots estar molt en desacord amb una altra persona, però si comparteixes un projecte en el fons, i això és prioritari... Esdevé estructural. Esdevé fonamental si realment les persones són capaces de tenir la flexibilitat, la plasticitat per convertir aquelles arestes que et deia abans en un cercle, no? Que això té molt a veure amb la capacitat, amb la humanitat, amb els perfils humans. Mm-hmm. Molt a veure, eh? I tant, segur. Perquè quan estàs en una taula negociadora a les portes d'una consulta com el 9-N o a les portes d'un disseny d'un full de ruta com estaran ara, o dels mateixos pressupostos del 2017, la flexibilitat i el posar-se en el lloc de l'altre i a l'aprendre dels altres és clau, clau. Sí, sí. Aleshores, els canvis que ha fet el Partit Demòcrata i els canvis que està fent el Secretariat Nacional de la CUP van en la direcció
de canviar les claus dels negociadors. Els tarannàs. Bé, jo crec que aquesta és la clau, eh? Quan veia aquest vídeo, ara pensava, mare meva, quantes coses que han passat. Han passat tot això. A nivell polític, però déu-n'hi-do també a nivell judicial. Sí. L'últim capítol, la sentència del cas Messi i el seu pare per frau fiscal, però molts judicis més, molt importants els que hem viscut aquesta temporada. La veritat és que el cas Messi, jo llegia el diumenge, crec que era l'article de David Fernández a l'Ara, que era un retrat perfecte de realment el doble raser en el que posem algunes figures públiques i d'altres, no? Que es deia o juguem tots o punxem la pilota, em sembla que es diu l'article. Era un article de dir, escolta, no, o sigui, no justifiquem el frau. O sigui, ja sabem que Messi és qui més paga de tot Espanya. Sí, però també és qui més cobra, llavors. I llavors, ja està condemnat a 21 mesos de presó per un frau de 4,1 milions d'euros, d'acord. Segurament a la infanta Elena l'han passat per un altre raser, efectivament, d'acord. Però no fem una campanya dient que tots som Leo Messi. Fem-la si considerem que realment ell no comès un delicte, però si realment hi ha hagut un frau, doncs hi ha hagut un frau, i per tant que pagui. Ens sap molt greu el que està passant Leo Messi i que s'hagi deixat desaconsellar tan malament. Però, com molt bé deia en aquest article en David Fernández, en Mascherano va agafar els seus assessors fiscals pel ganyot i els hi va advertir. Un altre cas que ha passat pels jutjats, i aquest ha quedat tancat en fals, i no l'hem d'oblidar, és el cas d'Ester Quintana. I tant. Val? Perquè aquest és un cas doblement preocupant. És a dir, la justícia ha fet fins on ha pogut, per intentar provar qui va ser el causant de l'ull que malauradament no té Ester Quintana. I va dir, no és cap d'aquests Mossos, per tant s'ha fet justícia en el sentit de dir aquests nois no són els responsables del tret, és evident que van ser Mossos, però dins de Mossos hi ha un problema, perquè hi ha algú que sí que sap que van ser ells i no ho diuen. Per tant, cas tancat en fals i cas que diu poc, diguem, de la salut interna d'alguns números. Sí, en aquest cas de tots Mossos, els cossos hi ha que es protegeixen. En el nostre món, com bé com saps, tots també. Els gremis. Pues tenim pendent el judici del cas del 9-N, que aquest encara el tenim pendent, amb un Artur Mas, dues conselleres, i també Francesc Homs, el Suprem, per haver posat les urnes, i la infanta Cristina, que ens pensàvem que no ho volíem mai, i efectivament asseguda al banc dels acusats. Amb un judici vist per sentència i que possiblement aquesta sentència es donarà a conèixer pels vols de final d'any. No crec que llegim un titular que digui 21 mesos de presó per infanta Cristina. No. No, vull dir que no, això, no, no, el contrast no, no. amb Messi és el que ha fet. Sí. Però en realitat els arguments eximits per Leo Messi per la infanta són els mateixos. Els mateixos criteris. És el meu marit ho feia, el meu pare ho feia, els meus assessors ho feien, i jo no m'enterava de res, home. Situació complicada, deies abans, a Espanya, molt complicada també a nivell europeu, amb totes les amenaces que hem viscut darrerament, jo crec amb que és el terrorisme jihadista. El més preocupant que hi ha damunt la taula a nivell mundial és Estat Islàmic. Absolutament. El més. És a dir, que nosaltres vivim aquí dins, a la nostra closca, però aquí hi ha un problema que remunta a dècades de gestió de la política internacional d'Estats Units, dels països europeus, sobre una zona on tot és susceptible de ser radicalitzat a través de la religió, a través de mecanismes que s'escapen moltes vegades. Allò que tu has alimentat es converteix en una espurna i al final es converteix en un problema de terrorisme com el que estem vivint a Estat Islàmic. Hi ha hagut, com molt bé saben els oients aquest, i els espectadors, l'altre atemptat a Baviera aquest dia, sí, un altre paio, una destral. Sí. És a dir, això està entrant en una dinàmica incontrolable. Imparable. Incontrolable, sí. Que té una part de les seves causes a la guerra de l'Iraq, no ho oblidem, perquè al final tenim la memòria molt curta. I no l'hem de tenir curta en aquest cas, perquè la guerra de l'Iraq va donar lloc a l'espurna de la qual surt l'embrió d'Estat Islàmic. La imatge d'avui de la gent fent una cadena humana, recollint els rams de flors i les cartes i les espelmes per col·locar-ho a una banda del passeig, ja no al centre, era realment d'aquelles que... Però t'he de dir que ens hi acabem... O sigui, sí, el més greu d'això... Sí, sé el que vas a dir. El més greu d'això és que és imprevisible, que genera por...
que genera inseguretat, que genera ignorància, perquè ens anem tancant, perquè l'altre és el desconegut i en tant que és el desconegut ens protegim. Per tant, conèixer l'altre, entendre'l, és l'única recepta per poder neutralitzar socialment això. Política internacional, a nivell de política internacional hi ha altres coses a fer, però a nivell social, o sigui, entendre l'altre, sigui qui sigui, per desconegut que sigui, és una fórmula imprescindible per evitar els radicalismes i els enfrontaments. Bé, acabem temporada, hem parlat molt de política nacional, però no només, europea, de temes judicials, però també ens has parlat molt, i això ens ha agradat molt, de filosofia. Sí, perquè jo penso que els filòsofs i la gent que ens ajuda a pensar és la gent que realment... Pensador, sí. Aquí darrere. Mira, al final, filosofia què és? Bueno, no cal que vinguin els filòsofs, que quan venen és una meravella, perquè realment són capaços de fer aquesta distància necessària respecte a l'actualitat, i hem parlat amb Marina Garcés, i amb en Xavier Antic, i amb en Josep Maria Esquirol, i amb un munt, però jo recordo converses sobre pensament, més enllà de l'actualitat, amb Jean-Michel Jarre, per exemple, sobre el dret a la intimitat, sobre els conflictes que té la nostra societat, sobre com administrar la nostra privacitat en un món que està tan interconnectat, no? I això que dèiem ara, no? En Xavier Antic acaba de treure un assaig magnífic sobre comprendre les coses, no? Intentar sempre entendre què ens està passant. I jo no sé si ho recordes, però vam parlar, quan va venir Josep Maria Esquirol, que parlàvem de la diferència entre la resistència, no? Resistir, què vol dir resistir, no? Mantenir-te en els teus principis, encara que a vegades això costi, però d'una manera que sempre compti amb l'altre, que és, en el fons, l'única solució que veig per problemes col·lectius com els que estem vivint, no? És a dir, sempre comptar amb l'altre, no comptar només amb els teus principis. Els teus principis han de ser sempre en solidaritat amb el que tens al costat, no? Sembla que fem un repàs d'algunes de les coses que t'han dit tots aquests pensadors i filòsofs que t'han acompanyat. Som-hi. La coherència per si sola no és una virtut. És a dir, el manteniment sòlid de totes les idees sense fissures i mantingudes al llarg del temps, pràcticament és inhumà, perquè la humanitat se defineix precisament una mica per la capacitat d'adequar allò que pensem i com reaccionem davant de les coses que no són estàtiques, que es van movent, no? Hi ha una generositat que és fonamental en la possibilitat de fer coses junts. Vol dir realment saber continuar i deixar que es continuï allò que una mateixa o un mateix ha començat, ha obert. Només podràs fer pensar si deixes coses per pensar. Clar, només podràs fer pensar si deixes coses per pensar. Fantàstic. En una societat que ens obliga a tancar-ho tot. Això d'entrada, no? Que ja és una mirada neta de dir. I, sobretot, jo penso fins aquí perquè sé que hi haurà una altra que continuarà pensant. I a vegades ens sembla que si nosaltres no ho tanquem tot, si nosaltres no ho abarquem tot... Volem abarcar tot, sí. No ens en sortim. No cal. I ja per acabar... No, però això, deixa'm ho dir. Jo li dic a l'Helena, que m'ha estat cuidant tota la temporada, com que s'acaba avui, una cosa que va dir Josep Maria Esquirol. Helena, per tu. Que et cuides de tu mateix està molt bé, però que els altres et cuidin és una meravella. O sigui, sentir-te cuidat, reconegut, tingut en compte pels altres, és allò que ens permet sortir cada dia de casa, tenir una certa confiança en tu mateix, és a dir, depenem dels altres. I per això, doncs, un bon desig seria, a l'hora d'acomiadar-se d'algú, dir-li que et cuidin. Home, m'encanta aquest regal, m'encanta. També per tu, per tots els nostres espectadors, però també pel nostre públic, deixarem que ens mimin. Bones vacances, Mònica Terribas. Sí, ja. Ens trobarem al setembre. Gràcies. Gràcies a tu. Bé! Per cert, que després de fer l'anàlisi polític de tot el que ha donat de si la Constitució de les Corts Espanyoles amb la Mònica, de seguida analitzarem també altres aspectes. Per exemple, les imatges, la posada en escena, la comunicació no verbal. Ho farem amb Carles Cortina, Patricia Centeno i amb Tian Riba, que ja són a punt. Però abans volem saludar a l'Espartac, amb aquest poder de convocatòria que té sobre Mataró, la seva ciutat, perquè avui ens avanci què fareu des de la que és casa teva i també la capital del Maresme, amb les paraules en ruta. Endavant, Espartac. Farem moltes coses, Helena. De fet, ho estem acabant de preparar. Ja estan arribant molts matarolins. D'aquí una estona esperem ser molts més.
en aquesta plaça de Santa Maria i molt ben acompanyat, aquí darrere amb els Humphries, l'Oriol Soler, l'Elisabet Carnicer, que ella, ciutat castellera, s'ha de presentar i fer bandera dels castells. I estàs a terra de Capgrossos. I a més, enguany, 20è aniversari de Capgrossos, què més volem? I diada propera. El diumenge, a les Santes, amb castellers de Vilafranca i amb Minyons de Terrassa, en parlarem. Doncs parlarem amb l'Eli, però també parlarem amb dos capgrossos, com són en Joan Pera, un aplaudiment per ell, i el Badó Lladó, del Fricandó Matiner de RAC 105. Benvinguts al programa. Gràcies. Serà una tarda de circ, també, perquè Mataró és ciutat de circ, i ho comprovareu després, però també serà una tarda d'aquelles de paraules en ruta. I, és clar, en aquesta família, qui ens hi falta? Màrius Serra. Màrius Serra. Bé, l'explicació seria la següent. A primers de temporada, allà al mes de setembre, en Màrius Serra em va dir: no seràs capaç de tornar a la teva ciutat aquesta setena temporada. I vaig dir: Màrius, què t'hi jugues? I diu: mira, si tornem a Mataró, em reparé. M'acompanyeu? Màrius Serra, amb la Montse, companya de TV3, repansa. Som a Mataró, i Màrius, no sé com ho estàs vivint això, però jo crec que et vas jugar una cosa molt tonta. Sí, més val que no expliquem què et vas jugar tu en el cas de que no tornéssim, perquè... També és veritat, però no ho expliquis, Màrius, no ho expliquis. Bé, mira, bé l'estiu, i jo penso que puc fer una donació dels meus pèls per a la ciència, que són blancs i tot això, i a més aquí, escolta, vull deixar de ser un cap gros aquí, a Mataró. Intentarem que sigui el 3 o el 4, no? Ho farem, això, Montse? Més o menys, eh? Està bé. Joan Pere, vigila, perquè podries acabar així. De totes maneres, tu ja el portes bastant curtet. No, a veure, a mi Mataró mai m'ha vist amb el cap pelat. Ni quan de petit vaig tenir el tifus. O sigui que... I el Badó? Jo vinc pelat de casa. Tu, és més, tant ho fas tu, que sí? La part de davant. I després, un cop cada 3 mesos, vaig a que m'arreglin la part de darrere. Bé, doncs amb ells passarem la tarda a Mataró. Això serà d'aquí una estona. Per tant, Helena, us esperem. Molt nosaltres bé. I molts més mataronins que seran aquí. Gràcies, gràcies, Espartac. Records a tots, de seguida ho trobem. I com dèiem, en la primera part del programa hem parlat amb la Mònica de l'aspecte més polític de l'elecció d'Anna Pastor com a presidenta del Congrés, però ara ens volem fixar en altres elements que també són importants quan parlem de política, de diferents tipus de comunicació, tant la verbal com la no verbal, la forma de vestir, de presentar-se als polítics i també del protocol. Ho farem amb la Patricia Centeno, el Carles Cortina i el Tian Riba. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Si us sembla, comencem amb Anna Pastor, escollida presidenta del Congrés en aquesta segona votació, amb aquests 169 vots del PP i Ciutadans i 25 vots en blanc de Convergència, Esquerra, Bildu, PNB i Coalició Canària, que ja han rebut crítiques per impedir el bloc alternatiu d'esquerres. Per la resta de la mesa, alguns diputats del Partit Demòcrata, bé, abans he dit Convergència, ja m'enteneu, Partit Demòcrata, han votat a membres de Ciutadans i PP. Se suposa que el Partit Demòcrata hi guanya tenir grup propi, com dèiem abans amb la Mònica, però això sí, ha passat de la tercera a la cinquena filera. Total, que PP i Ciutadans tenen majoria absoluta de centre-dreta a la mesa. Però el que dèiem, anem a analitzar ja les imatges. Per exemple, Patrícia, si et sembla, podem veure el vestit que portava la presidenta, la ja presidenta del Congrés, Anna Pastor. Aquest vestit amb doncs, pastís, amb aquesta faldilla que té aquest caient, d'aquests colors grisos, no? Rosats, molt pàl·lids... Sí, ha triat un vestit que ja s'havia posat en altres ocasions, eh? No l'estrena avui. El rosa a mi m'ha agradat perquè és com un petit detall femení, no? Potser a l'escollir el color doncs ha pensat una mica en això. Per altra banda, no crec que hagi sorprès amb el seu estil, o sigui, és fidel a ell i és un estil conservador i clàssic que crec que és adient pel partit que representa. Però, Patrícia, perdona, ens hem d'imaginar Anna Pastor aquest matí o ahir a casa seva preparant-se la roba, pensant què es posaria, perquè aquesta senyora sabia avui que seria el centre d'atenció i que s'analitzaria tot, les seves paraules, els seus gestos, però també la manera d'anar vestit, la seva imatge. Si dius que aquest vestit ja l'havia portat en altres ocasions, vol dir que s'ha assessorat ella mateixa, no té un assessor...
Molts polítics, sobretot a l'Estat i també a Catalunya, passa el mateix, no tenen encara un assessor. És una cosa que als Estats Units seria impensable, però... Als Estats Units tots tenen assessor de moda. Gairebé tots, sí. Si estàs a primera línia política, sí. O sigui, però també la tirania de la imatge als Estats Units a Nord-Amèrica és molt gran. Aquesta influència encara no ens ha arribat ni a Catalunya ni a la resta de l'Estat. I fins i tot en els països llatins, al Sud-amèrica, també tenen aquesta importància, li donen aquesta importància a la indumentària. Algun comentari, Carles, en relació amb el vestit d'Anna Pastor? A veure, jo no sóc especialista en la matèria, però sí que em voldria fixar en dues qüestions cromàtiques. En primer lloc, el color rosa que ha escollit, sí, potser per treure's del damunt l'etiqueta de persona molt, molt fèrria, i al mateix temps el gris com a expressió de sobrietat. A més, aquesta fletxa que porten al vestit apunta cap amunt, no? Optimisme. Per no ser expert. Escolta, tornem a veure, sisplau, aquesta imatge, perquè sí, exacte. Són cromàtics, És molt acurada. Aquesta forma, no?, geomètrica, que efectivament apunta cap amunt. Jo m'he fixat en un detall, que donat que Anna Pastor és una dona experta amb una llarga trajectòria política, diputada, ministra, ja durant uns quants anys, també ella és molt conscient del color de les butaques, que és un color granatós fosc. Per tant, i com deia el Tian, que és una dona molt fotografiada avui, aquest vestit la fa no només destacar sobre el color de la cadira, sinó que va ben engamat amb el color de la cadira. Tu creus que ha pensat en el color de la butaca? Jo penso que sí. Jo penso que sí. Perquè li dona una fotografia, vaja, molt neta, molt... Jo crec que no ha pensat tant, eh? No? No. Estem pensant més nosaltres que ella, no? Sí, jo crec que sí, que estem apuntant més. Jo crec que és un vestit amb el que se sent còmode, que ja l'ha dut altres vegades, és millor en aquestes ocasions que són molt importants no estrenar roba, perquè no li tens encara la confiança, no li tens confiança. Al final la roba està morta, vull dir, som nosaltres el que li donem vida. No, i li dona potser seguretat. Era un dia, clar, i sobretot les sabates, no pots estrenar sabates un dia com aquest. No, això mai, perquè et fan mal i et destrossen la jornada. I sobretot el de la bossa que comentava el Tian, a mi em fa molta gràcia perquè ara totes les dones van amb la bossa a la mà, fins i tot la Manuela Carmena, que... a les entrevistes posa la cartera a sobre de la taula, no? És impressionant. I la Theresa May, la primera ministra britànica, també acostuma a dur la bossa. Però vols dir que no s'hauria de fer, això? A veure, és donar-li un protagonisme o un accessori molt femení. Jo crec que com a reivindicació està bé. Altra cosa és si queda bé o no posar... Clar, és com si ara les motxilles que va dur tothom, no?, doncs les poséssim totes sobre la taula. Si permeten la broma, però és com si Anna Pastor ara, cada setmana que hi hagi ple al Congrés, arriba i deixa el bolso allà i presideix amb el bolso. Normalment, quan posem la bossa sobre la taula és perquè tenim pressa i volem marxar. O sigui, que el que estem comunicant potser seria un símptoma erroni. Així que hem d'anar amb cautela. Carles, el tema de la bossa de mà de les senyores, què s'ha de fer amb això? Jo penso que no s'ha de veure. No s'ha de veure. Ha de servir pel que serveix, però no ocupar espai visible. Clar. Penso jo, però... Perquè... Això el protocol no marca res del bolso. Bueno, el tipus de bolso sí. El tipus de bolso sí? Sí. És a dir, en un cas com el d'avui, que ella l'anomena presidenta del Congrés, hauria de portar una bossa més aviat petita, que no pas una bossa gran, que diríem que és una bossa en què la portes més papers i notes i documents i diaris o llibres, fins i tot, o quin tipus de bossa s'hauria de portar en un dia com avui? Que per mi, més petit. Més petit que el que porta, fins i tot? Potser un xic més. Ja. Jo en això no estic d'acord. Crec que una política, al fi i al cap, és una funcionària, és a dir, el que ens ha de cridar l'atenció és el seu treball. I com a diplomàtica, a més, el que es recomana és que la bossa sigui de feina. Amb la qual cosa, una cartera de mà jo crec que hagués estat excessiu. És a dir, és més de cerimònia. Sí que és veritat que avui la feien presidenta i podia dur una bossa més petita, però tampoc exagerem, perquè al final el missatge i la comunicació, el que ens ha d'arribar i transmetre, és això, no? És la seva professionalitat, més que la seva feminitat. Ara que veiem aquest plano general de tota la mesa del Congrés ja constituïda i tots s'han posat dret, realment la imatge que cridava l'atenció per aquest color més clar era la imatge
d'Anna Pastor. Pastor. En el cas de la bossa de mà, Carles, quan... No, jo dic una bossa més petita, més no petita. De mà. No sí. De mà. En el moment en què, per exemple, ella hagués de fer un discurs i entrés en una sala, els seus caps de protocol ràpidament li han d'agafar la bossa, què s'ha de fer amb aquella bossa? Segurament ella la necessita tenir a prop. I per tant, ella se l'emporta. Se l'emporta. I aleshores el que li posen al damunt és el discurs, si el porta escrit. D'acord. També fixem-nos que ara estem parlant d'això, estem parlant de sabates, de bosses, de maquillatge, de joies, d'això abans no en parlàvem, és a dir, perquè només hi havia homes. I això ens està sorprenent perquè les dones han arribat a la primera línia política i ens hem d'acostumar, i ens acabarem acostumant, i no en parlarem tant. I perquè ja no... Dius, perquè només hi havia homes, i també perquè, a més, ara han entrat homes que ja no van només amb americana i corbata. Clar, hem canviat l'uniforme diplomàtic. Hem canviat l'uniforme diplomàtic, d'això també en parlarem, perquè s'han vist altres uniformes diplomàtics avui a la Constitució del Congrés d'aquesta 12a legislatura. Parlarem d'això i també del plagi que hi ha hagut a nivell de discursos entre la dona de Donald Trump i Michelle Obama. Què ha passat aquí? Que han dit exactament el mateix? Com ha anat això? De seguida també el Carles Cortina ens ho analitza. Fins ara. Deia ara, en temps de publicitat, el Carles Cortina, que ell estava com molt més tranquil i satisfet de com havien anat les coses avui en aquesta sessió de Constitució de les Corts, perquè s'havien fet potser d'una forma més protocolària. Perquè protocolàriament, què és el que marca? Què és el que s'ha de fer en una sessió com aquesta, Carles? A veure, el contingut de l'acte ve donat pel que diu la Constitució i al mateix temps pel reglament de cada cambra. Per exemple, el reglament del Senat és de 1982, i en el cas del reglament del Congrés és de 1989. I allà s'estableix el que es fa, com es fa, i a la vegada doncs, les fórmules que s'han fet servir pel jurament o promesa també queden establertes. I avui tot s'ha fet més d'acord, tu creus, amb el que marquen els protocols? Perquè déu-n'hi-do, diguem que a l'hora de jurar i prometre, després ho escoltarem, però... Sí. Jo crec que ens han sobtat menys els contrastos. Ja, perquè ja venim de la segona, és la segona legislatura, diguem, que vivim en poc temps. No, clar, no hi ha hagut Carolina Bescansa amamentant el seu nadó. Sí, però... I això no t'agrada a tu. Tampoc hi ha hagut Celia Villalobos criticant les rastes d'un dels diputats de Podem. Ens hem acostumat més a les indumentàries, no? Sí, però en el cas concret del bebè de la... Bescansa. A mi em va sobtar moltíssim, com suposo a tota la majoria dels televidents, quan vam veure el que vam veure. Però jo avui tenia una preocupació real de veure què hauria estat d'aquell nadó. Volies veure com ha crescut? No, la continuïtat. Com ha crescut? Fa tant de temps que a Espanya no hi ha govern que també pot ser que aquest nadó ara ja no mami. No, ja s'ha fet gran. Ja s'hagi fet gran. De fet, la foto era la Bescansa amb el Garzón i després amb el Xavier Domènech, que no sabies ben bé fins a quin punt aquell nen no havia mutat en el Garzón o amb el Xavier Domènech. O amb l'Errejón, que es veu més jove. Bé, després parlarem del que s'ha dit, com s'ha jurat o promès, en aquest cas, el càrrec de diputat, però anem a escoltar el discurs d'Anna Pastor, va. Després l'analitzem. Necesitamos más que nunca estabilidad, más que nunca diálogo. Más que nunca, consenso. Y les aseguro que en esta mesa encontrarán la mejor disposición. No debemos olvidar que el debate político y, por tanto, la confrontación de argumentos están en la naturaleza del Parlamento. Pero estos no deben ser el fin, señorías, sino el medio para construir el país que los españoles desean y que necesitan. Muchas gracias, señorías, y se levanta la sesión. Com a incidència, diguem, més remarcable, recordar que Anna Pastor ha estat increpada per Víctor Taibo, fill d'una dona morta en l'accident d'Albia, Galícia, fa 3 anys. Se li ha dit Anna Pastor insolidària con las víctimas de Albia, dimissió, i aquest ha estat el moment potser de més tensió d'aquesta sessió constituent. Algun comentari en relació amb el discurs que ha fet Anna Pastor? Era d'esperar, era protocolàriament impecable, no?
Jo l'he vist molt adient a la circumstància i a la cerimònia. I entenc que, ateses els moments en què està vivint el nostre país, convenia trobar una persona que inspirés confiança i al mateix temps que apel·lés a la responsabilitat de tots de cara a l'estabilitat i al mateix temps que ho fonamentés tot en el respecte. I jo crec que això ho ha fet amb escreix. De tota manera, trobeu que és prou àgil la Constitució del Congrés, el fet que hagin d'anar dient els noms cada vegada, tot el que dura, aixecant-se cada vegada? És que no tot ha de ser àgil, és a dir, una cerimònia comporta això i estem massa acostumats a que tot sigui immediat. I jo crec que està bé, o sigui, que ens prenem un temps per votar, no passa res, o sigui, el problema seria si cada cop que s'hagués d'aprovar una llei haguéssim de fer tot el peripé, però per un dia no passa res, jo crec que és maco, però... No estic totalment d'acord. Penso que la Constitució de les Corts té una litúrgia, una litúrgia que està plena d'imatges i d'elements que ens diuen a la perfecció què és el que s'està fent en cada instant, i jo crec que s'ha de mantenir. Si nosaltres estiguéssim al Regne Unit, això es perpetuaria, no? Però en canvi aquí ja s'han sentit veus que en l'era de la informàtica s'hauria d'establir una altra manera de votar. Estem tan acostumats a la immediatesa que el fet de votar durant tot un matí, perquè aquí voten la presidenta, amb dues rondes, a més, perquè no ha tingut majoria absoluta, diputat per diputat, són 350 diputats. Després els vicepresidents, diputat per diputat, també amb crida s'aixequen, pugen. Si tu creus que aquesta litúrgia és el que li dona continuïtat a les institucions, no?, d'alguna manera. Jo crec que sí. A més, avui hauria de ser un dia de festa pel país, perquè el que aconseguim és que la nostra veu, no de forma directa, sinó indirecta, se senti en els dos temples laics que tenim a l'Estat, que és el Congrés i el Senat. I aleshores, això ha de tenir una litúrgia que jo potser el que sí demanaria és que els participants s'ho agafessin d'una altra manera. Com? Doncs potser amb més serietat, potser que s'adonguessin que al fi i al cap estan representant uns ciutadans i que en aquell acte concret estan assolint la condició plena com a diputats i com a senadors. Falta de serietat, per exemple, en quin moment? Amb el soroll que hi havia, amb com la gent anava parlant en diferents grups. Has trobat falta de serietat o t'ha semblat no adequat la forma en com s'ha jurat o promès el càrrec, aquestes diferents fórmules hi ha, perquè ja pràcticament ningú promet la Constitució com es feia tradicionalment? Jo crec que si la presidenta del Congrés no hi ha posat pegues, no les hi posaré jo. Jo entenc que la pregunta és molt concreta, es demana si es jura o promet acatament a la Constitució, i la resposta també és molt curta, si prometo, si juro. A partir d'aquí, mentre es digui, es doni aquesta resposta, la resta, cada diputat o senador d'acollida pròpia pot aportar el que es vulgui. Pensem que molts d'ells potser no se'ls tornarà a sentir la veu en tota la legislatura. Us sembla que fem una mica de repàs de com han anat aquests juraments amb aquestes formes originals cada vegada més? Dueñas Martínez. Iglesias Turrión, Pablo Manuel. Errejón Galván Íñigo. Diu, prometo acatar aquesta Constitució i treballar per canviar-la per la sobirania del poble, la justícia social, una Espanya nova, per la fraternitat entre els pobles, perquè van ser som, perquè som seran, mai més un país sense la seva gent. I Xavier Domènech, per la igualtat, la fraternitat i la llibertat. De fet, Helena, hi havia una... Tots els diputats de Podem han fet servir una fórmula, que era, prometo acatar aquesta Constitució i treballar per canviar-la, una frase personal, que era això que deia el Carles, que cadascú podia dir el que vulgui mentre acati la Constitució, mai més un país sense la seva gent, mai més un país sense els seus pobles, i han rebut les escridassades aquestes que tampoc et deuen haver agradat, perquè una cosa és que potser no t'agradi la fórmula d'acatar la Constitució, però tampoc et deu agradar, aleshores, les escridassades que reben els que tenen
tenen una forma particular i política de catar la Constitució. És que jo crec que hi ha d'haver-hi un respecte per en dues parts. No? Si realment ho poden dir, doncs que ho deixin dir. Ja. Yeah. Hi ha una diferència entre prometre i jurar? Sí, hi ha una diferència substancial, i és que el jurament suposa posar a Déu com a testimoni del que es fa. I promesa o prometre el que vol dir és que un mateix esdevé en el garant d'allò a què es compromet. Ja. És un compromís més personal que no diví. I, perdona, en altres països les fórmules són més o menys aquestes. Parlaves de la tradició britànica, no sé si... Sí, no, per exemple... No tenen Constitució, per tant... No, en els Estats Units, que la fórmula que es fa servir és la Constitució, i l'únic que estableix en la presa de possessió del president és la fórmula, doncs ja es va admetre el jurament o afirmació. Uh-huh. Ells fan afirmació. I aleshores diuen, juro o afirmo solemnament complir fidelment el càrrec de president dels Estats Units, etc. En el nostre cas, doncs, és només jurar o prometre. Pensem que en el cas de jurament hi ha uns aditaments externs que això es respecta a la sarsuela, però que a les Corts o al Senat no ho he vist. Potser el Senat ha vist un exemplar de la Constitució, però hi havia hagut moments en què el jurament es feia de genolls. Posteriorment ja es fa dempeus, tant el jurament com la promesa. El jurament es fa amb un Sant Crist davant. El jurament es fa posant la mà esquerra sobre la Bíblia o els Evangelis, i en el cas de la promesa es fa posant la mà esquerra sobre un exemplar de la Constitució, normalment obert a la pàgina del Congrés o del Senat, respectivament. Ara que parlem del Congrés i el Senat, veiem dos moments en el moment en què han estat nomenats tant Pío García Escudero com a president del Senat com Ana Pastor presidenta del Congrés, el que han fet cadascun d'ells, i després ho analitzem. Aquest era el moment. 25 votos en blanco. Al haber obtenido la mayoría de votos de los miembros de la Cámara, queda en consecuencia proclamada presidente del Congreso de los Diputados la diputada doña Ana María Pastor Julián. Ella està asseguda a la seva butaca, al seu escó, rep els aplaudiments, es posa la mà al pit, rep fins i tot un petó a la galta per part d'un diputat, l'aplaudeixen i s'aixeca. I, en canvi, veiem a Pío García Escudero. Veiem a Pío García Escudero, sisplau. El celtísimo señor don Pío García Escudero. S'aixeca molt ràpid. Que s'aixeca immediatament. En el moment en què un és nomenat, què és el que marca el protocol? S'ha d'aixecar immediatament? Està bé ja ocupar i seure i quedar asseguda, com ha fet Ana Pastor, que no sap fins després que s'ha aixecat? Com s'ha de fer? A veure, en el cas concret del ser proclamat president o presidenta, és lògic que la persona afectada quedi del tot aclaparada. Ja. Per més que ho hagi preparat o que ho hagi previst, doncs el moment, l'emoció del moment supera. I a favor de l'Anna Pastor, jo diré que en el cas del president del Senat ja té l'experiència del tercer cop. Sí, és cert. Per tant, doncs, ja és més automàtic el ressort d'aixecar-se. Perquè normalment s'ha d'aixecar. Normalment, en aquest aplaudiment... Sí, el moment de nomenar-lo és quan s'ha d'aixecar. És que res, perquè quan t'aixeques, agraeixes. Però sí que és veritat que t'has d'esperar una mica. És a dir, quan et comencen a aplaudir, el que ha fet el Pío García Escudero ha sigut d'aixecar-se allà de cop, perquè està massa acostumat, però el correcte és quedar-se, esperar una mica i doncs aixecar-se. El que passa que la delicadesa aquesta, en aquest tipus de situacions, normalment ens les han ensenyat més a les dones que als homes. I ella aplaudeix també. Això d'aplaudir ella també i posar-se la mà al pit? Realment aplaudeix, però ha estat després de posar-se la mà al pit. És a dir, us ho agraeixo i a més us aplaudeixo, us torno l'aplaudiment. Jo crec que ha estat molt bé per part d'ella. Per exemple, en el cas concret d'aquest gest de la mà al cor, doncs hi ha molts casos, per exemple, és molt comú amb els italians posar-se la mà al cor a l'hora de prometre, no de jurar. En el cas dels àrabs, doncs també quan et saluda es posa la mà al cor. Per exemple, el president Mas, quan va anar a declarar el jutjat, doncs va saludar, es va posar quatre dits al cor. La reina Fabiola, quan estava estiuejant aquí a Espanya, que es va morir el rei Balduí,
doncs el moment d'acomiadar-se doncs es va posar la mà al cor. També parlàvem del físic d'Anna Pastor. Deies un físic molt borbònic, et recordava... A mi m'agrada personalment el seu nas, sí, que és sí, un nas que li dona personalitat i que és un nas no operat, que en els temps que corren... És molt estrany, això. Diguem que també sí. Fent una mica de passada pel Congrés, veus que hi ha uns quants nassos operats, no? I ella, doncs, ha mantingut... O fins i tot mateix la reina Letícia, no? Uh-huh. Que un dels seus trets característics era el seu nas. Era el nas i ha prescindit d'ell. Sí. Jo crec que el nas, realment, físicament, com diu l'Helena, és un dels trets que més personalitat i caràcter li dona a una persona. Renunciar a ell ja ens diu molt. I que aquesta dona continuï amb ell, a mi em sembla per aplaudir. O sigui, és una persona amb un caràcter i amb una força considerable. I una seguretat en si mateixa, exacte, també. I una bona autoestima. I això sempre és positiu. A la publicitat estàvem parlant de celles. Sí, perquè el Carles ha començat a parlar de les celles d'una diputada en concret. La Patrícia ens ha dit que les celles són tan importants com els ulls, perquè diuen moltes coses de la persona. Clar, ara hi afegim el nas, o sigui, això, diguem-ne, seria la part més important d'algú, estem sí, dient. Ho dic perquè jo el nas, per exemple, és el que més em crida l'atenció. Sí. Sempre d'una dona... Concretament aquest nas d'Anna Pastor, per exemple, m'encanta. Mm-hmm. Sí, sí, sí. A mi també dels homes, ho he de reconèixer. Jo crec que és el que diu l'Helena, és que aporta molt de caràcter a la fisonomia. I després, per comunicar, al final són el que veiem d'una persona, bàsicament són les mans, els ulls, i les celles i el nas. I després la boca, no? Quan estàs vocalitzant. Però aquesta part d'aquí és molt important, molt important. Jo diria que el nas sempre ha estat associat a la voluntat. Aleshores, en aquest cas concret, doncs, es veu que és una persona molt voluntarosa, al mateix temps té una propensió a una prominència del mentó, de la barbeta. Llavors, també un element a favor és que se li veu el clot de l'hermosura a la galta dreta, m'ha semblat. Carles, li veus totes les gràcies. T'encanta Anna Pastor. No pots dissimular-ho. No. Jo em declaro fan de Anna Pastor. Sí, ara començo a entendre. I després, un altre tret a favor. Sí. Quan es posa dempeus i creu les mans, posa la mà dreta sobre la mà esquerra. I això què vol dir? Predomini de la raó sobre el sentiment. La mà dreta sobre l'esquerra? Sí. Aviam, no et moguis. No et moguis. Patrícia, no em moguis. Tens la mà dreta sí, sobre l'esquerra. Ell no se refereix a aquest gest. No, ell aquest, se refereix aquest. A aquest. Sí, jo aquí discrepo. Jo prefereixo que els sentiments de món... Al revés. Sí. Sí, sí, doncs, sí. Doncs jo opino que el càrrec en què es troba... No. O sigui, els sentiments i les emocions jo crec que són molt més importants que la raó molts cops. A veure. Crec que la raó a vegades ens porta per camins perillosos. Però entenc que ella, com una persona conservadora i que forma part d'un partit com és el Partit Popular, entenc que faci el gest amb la dreta. Deies, Carles? No, a més, se la veu una persona aparentment tímida. No? I en canvi doncs, transmet doncs, tota aquesta força i al mateix temps inspira la tranquil·litat a tota la ciutadania de que el Congrés està en bones mans. Anem a veure com anaven vestits el tema de les samarretes, perquè també s'han vist moltes. Clar, ja no ens sorprenen perquè ja venim de l'anterior Constitució i per tant ja vam veure com anaven vestits alguns dels diputats. Però en qualsevol cas sí que s'han vist algunes samarretes reivindicatives. Diego Cañamero, representant de Podem per Jaén, Libertat Andrés Bódalo, exregidor de Jaén en Comú, empresonat per agredir a un representant del PSOE. Això és el que portava la samarreta. No nos resignemos, otro gobierno es posible, a les samarretes de Joan Baldoví, d'Ignasi Candela i Marta Sorlí, de Compromís. I mirem com anaven vestits els líders, tenint en compte també que estem a l'estiu, alguna faldilla curta, algunes, diguem que, espatlles a l'aire. No sé si això seria massa protocolari. Home, m'agradaria veure Alicia Sánchez Camacho. Alicia Sánchez Camacho, que portava un vestit... A veure com el defineix Carles Cortina si i la Patrícia Centeno. Mira-la, aquí la tenim. Jo em trobo Alicia Sánchez Camacho. T'explico el que penso, eh? Em trobo Alicia Sánchez Camacho en un còctel vestida amb aquest vestit negre i penso que està perfecta. Fins i tot hi ha una senyora de Ciutadans que es diu Patrícia Reyes, que és secretària de la mesa, que també duia un vestit blanc, que també crec que el podrem veure. I també penso, hòstia, molt bé. En un còctel, estic dient. Ara, Patrícia, digue'm si el Congrés dels Diputats
en una sessió com aquesta, mira, la veiem, estem veient a les dues ara, eh? A l'Alicia i a la Patrícia, sí. Si el Congrés dels Diputats és correcta aquesta indumentària. A mi no m'agrada parlar de correcte o no correcte perquè és molt subjectiu i aquí entraria més el protocol i jo no sóc gens protocolària en aquest sentit, però sí que és veritat que cada situació i cada moment té la seva vestimenta. I clar, parlar de l'Alicia Sánchez Camacho, amb què ho comparem? Perquè si ho comparem amb altres models, doncs fins i tot podríem dir que anava correcte. Val? Traient aquest escot que no era el més apropiat per exercir qualsevol professió. De totes, per què? És com un home, és a dir, els dos botons que ara es porten tant, d'escordar-se els dos botons de la camisa, no. Només es fa un, és a dir, despistes. Amb la imatge no has d'eclipse, és a dir, ha de recolzar el missatge verbal, però no l'ha d'eclipsar mai. Clar, si et poses doncs, un escot considerable, com va passar amb l'Angela Merkel, no sé si recordeu aquell escot tan... que va donar tant que parlar. Sí, doncs amb l'Alicia Sánchez Camacho té aquest problema, no? Que a vegades sembla com l'Anna Obregón de la política catalana, no? Es passa, és massa exagerada, sí, sí. No? Abusa molt dels estampats, va massa extremada, els vestits són sempre dues talles més petites del que li correspon, les sabates amb unes plataformes enormes, el maquillatge, el cabell, o sigui, és un excés tot. Clar, aquí eclipsa la persona. Però, per tant, en el cas dels homes, que tanta crítica es fa a vegades, de dir, és que no innoven, és que sempre van vestits igual, que van grisos i sempre l'home americà no ha corbat i la camisa... Això deu ser correcte si dius que no s'ha d'eclipsar el discurs? No, és que es pot ser sobri i es pot ser original alhora. És a dir, jo convido a la gent que miri polítics o personalitats d'altres països. No sé, a París hi ha gent que vesteix completament de negre i dius, ostres, quin estil, no? Vestits desestructurats, aquí no. Aquí tothom va amb un vestit caspós, no? Estructurat, confeccionat, no fet a mida, i tothom va vestit igual. Fins i tot les persones que s'han tret la corbata i que van de tan moderns... Si avui no has vist cap polític home, cap polític home que anés correcte, com a tu t'agradaria, diguem. Jo no el trobo, de moment no els trobo. Bé, passem als Estats Units. Hem promès als espectadors que volíem analitzar també, veure què ha passat amb aquest Parlament, discurs, presentació en societat, podríem dir, de Melania Trump, quan resulta que el discurs que ha fet és que és calcat al de la primera dama americana, Michelle Obama. Escoltem-ho. The values, like that you work hard for what you want in life. That your word is your bond, that you do what you say you're going to do. That you treat people with respect. Bé, això es diu plagi. Però, a més enllà d'això, a veure, com pot ser? Jo crec que la primera mesura que haurien de prendre és acomiadar l'assessor de l'esposa del senyor Trump. Perquè ella de segur que no s'ha fet aquest discurs, li han passat. Sí, sí, està clar. I saps en què no es posen d'acord també, que avui hem discutit bastant, sí, en què a la Patrícia li agrada més Michelle Obama, clar, i el Carles li agrada més la dona de Trump. El Carles és fan de l'Anna Pastor i jo sóc fan de la Michelle Obama. I a més, aquí amb les imatges ho hem vist. I de la dona de Trump és fan, el Carles. Però realment la imatge, la força que transmetia... Se li escapa un somriure sorneguer al Carles Cortina. Perquè només he pronunciat una frase i he dit que ens sorprendrà. Ens sorprendrà. Molt bé, doncs deixem-ho aquí perquè de moment ens està sorprenent bastant, bastant. Bé, veiem imatges. Gràcies, Carles. I moltes gràcies, Patrícia, per acompanyar-nos avui per analitzar tot el que ha donat de si a nivell de comunicació no verbal la Constitució de les Corts. Ara el que estem veient són imatges, ja de seguida les veurem aquí, del que s'està vivint a Mataró, on ja estan a punt les paraules en rutes plenes de sorpreses amb molts convidats com Joan Pera, Badollador, Elisabet Carnicer. Tornem de seguida amb ells. Fins ara. We'll be right back.
quarts de set de la tarda en directe des de Mataró, capital del Maresme, des de davant de Santa Maria, on érem ahir de festa, amb en Màrius Serra i alerta que em porta nou look. Sí. Això no t'ho esperaves aquesta tarda que passés, eh? No, no, la juguesca no. S'ha complert. S'han de complir sempre les juguesques. Escolta, t'he de dir que després de l'ensurt inicial, sí, ara estic molt refrescat i encantat de ser un cap gros a Mataró. Però exactament, això sí. Està ben dit i haurem de girar alguna paraula que defineixi això de què clar, carai és i per què ens diuen cap grossos. Sí. Però estàs guapot, tio. Sí, tu creus? Sí, eh? També jo encara no m'he mirat, però mireu-me. En tot cas, estic frescot, que això ja m'agrada, també. Dos quarts de set de la tarda. Oriol Soler, bona tarda. Bona tarda. Joan Pera, bona tarda. Badollador, bona tarda. La gent dels capgrossos de Mataró, la gent del waterpolo, que ho ha guanyat tot. I la gent del circ, mireu, els cronopis. Mataró és ciutat de circ i avui volem parlar amb ells perquè estan fent una feina molt important. Però també, escolta, què és això de pagar els aplaudiments? Una miqueta de marxeta, perquè també tenim els Humphries, música en directe, gent que també s'ocurra a través de la veu. Ens han acompanyat moltes vegades, però un 50% del grup són de Mataró. Per tant, escolta, hi ha bons representants de la ciutat. Joan, sí, Pere, estàs preparat per les paraules en ruta? Sí, senyor. Perfecte. Hem de defensar la ciutat? Home, i tant. Ciutat, la Mataró, ciutat de les Santes. La veritat és que els de Mataró fem bandera tot arreu, eh? Em en Joan, consta, em sempre que pot. Sí. El Badó també, a la sempre, ràdio. Sempre que podem ho fem, sí. I tant. Sí. En Joan es queixava de la calor, eh? Vull dir, no, diu sí, que tot bé i diu que sí. Sí, vosaltres, aquell plataner us tapa una mica. Jo me l'estic jugant molt aquí al mig, eh? No doncs, us queixeu, eh? Sí, molt bé. Màrius, què girem? Mira, vull començar girant una frase feta que només es diu Mataró, tot i que els mataronins els hi sembli normal. Tu has fet mai toris... Qui ha fet toris d'aquesta plaça? I es coneix la paraula, allà darrere, també, darrere càmera. Molts. Molts, eh? Molts que han fet toris, tu. Expliquem-ho, això, expliquem-ho. Quan fem toris els de Mataró, què fem? Sí, hi ha una mica de toris sí que m'havia fet, els maristes. Em fas la cara, del carrer Sant Josep. Sí, però una miqueta només, eh? Però explica què vol dir fer toris. Tot Catalunya no ho sap. Què dius, ara? No ho saben. Però si aquí en fem molt de toris. Ah, sí? Home, ara no... Però potser ells ho diuen d'una altra manera. Fer toris és fer campana, no anar al col·le, anar per ahí, anar per als Rials, anar a la platja, anar a mar, que dèiem. Anar a mar, ja hi arribarem. Tu toris, també? També, toris, toris. Anàvem a jugar a futbolín al Bar Europa. Mira, mira. Ens quedava al costat de l'escola i era fantàstic. I el cap de colla dels capgrossos de Mataró, Mia, també? També n'havíem fet bastant, sí. Jo confesso algú que també. Algú va a escola, a Mataró? Sí, hi anem, però de tant en tant, toris. Molt bé. Què vols? Fantàstic. Després, una qüestió de mar, o de marc, que ja hi arribarem. Jo no ho sé, però hi ha una frontera davant de Mataró que pugen uns peixos que els hi canvien el nom. Ja, per una banda es diuen molls i per una altra banda es diuen rogers. Et sona això, Mia? Aquí què? Què sona? Això l'Espartac t'ho dirà, no? Un bon peixater. Sí. Ara, ara. Bé, gràcies, gràcies. No, no, i amb orgull, és veritat. Però us he de fer jugar vosaltres, per tant ho defensareu vosaltres, el roger i el moll. Mai, mai havíem dit molls a casa meva, mai. Sempre eren rogers. Eren rogers. Vermellets, a la brasa, amb carbonet. Home, a la brasa ja quan boníssim. Són morts, diguem. Però eren rogers. Sí, sí. Fins sí, i tot sí, sí. Jo tinc un fill que es diu Roger. Imagina't, si ara, de tant que t'agradava. Si ara li he de dir moll... No anem bé, no anem boníssim. Bé. Però a Vilassar són molls, i llavors a la que arriben, a Mataró, els hi canvieu el nom. Ja. Sí. Però imagina't, la distància entre Vilassar i Mataró és un no-res, sí, però canvien de color, també, Ah, sí? Tu creus? Sí, i tant. Milloren, Molt va, bé, Màrius. Alimentació. Tot Catalunya dirà, hi ha una falta d'ortografia aquí. Xíndria! La xíndria de tota la vida. És que sí? És més, quan dic xíndria, quan sento xíndria... Sona com estrany. Sí, m'irrita l'orella una mica. Totes dues acceptades, tant xíndria com xíndria, això és així, però els de Mataró i d'altres llocs del país que diem xíndria i anem a Barcelona, què parles? No, no, i més d'un se li escapa el riure per sota el nas. Sí, aquest que està parlant. Aquest és de poble. Sí, sí. Aquest és de poble. A Vilanova he de dir que també és xíndria, sí, vull dir que sí, això sí. No és només d'aquí, però sí, n'hi ha per molts. Sí, sí. En canvi, Maresme, però molt a Mataró, sou gent de barri i el barri no és... una agrupació de veïns, només. Joan, tens barri, tu? No, hi havia el barri de casa, el barri, passa el barri, entra, tanca el barri, tanca el barri de vegades com baixava l'aigua posàvem una fusta pel barri, exacte, perquè no entrés aigua exacte, pel barri. Exacte. El barri era el barri. Clar. Ara ens has agradat molt, Això, i això és el que ens passa a molts pobles de Catalunya. Quan jo es parla d'una paraula que és pròpia, escolta, per què ho hem de definir? Sempre penso, a Catalunya, fora de Mataró, mira que parlen malament, Exactament, exactament. Jo a casa, tota la vida, a casa els pares, havíem tingut barri, un petit
pati a l'entrada de casa, que es tancava, això, des de tancar el barri. Per tant, és una porta exterior, sempre, una porta exterior. No un cancell, eh? Sempre... Que tu, Casteva, Badó, també, també, també hi ha barri. També hi ha barri. Pares, sí, sí. Sí, sí. Bueno, és que vivíem junts. Bueno, vivíem junts. No, perdona, amb matisos, amb matisos. Sí, no, no, és veritat, s'ha de fer el matís. Tu vivies... 20 cases... 20 i 10 també. I 10 també. 10 cases al costat d'ell. 10 barris. I el barri sempre tenia que estar tancat. Exacte. I tenim un rotllet especial amb el Badó. Ai. Ens estem emmerdant amb les paraules. Ens estem emmerdant amb les paraules, però és que això m'agradaria arreglar-ho ja i deixar-ho tancat. Quan érem petits, sí, anàvem cap a casa junts, sí, i sempre paràvem a la botiga abans d'arribar a casa, sí, i allà la meva mare feia llista a Can Bartomeu, que era la botiga de barri. Sí. Tenia llista. I em feia, m'obligava a parar en aquella botiga, hi havia les Panteres Rosses i els Tigretons, ah, i se'n fotia 10 al nano, i això ho pagava la meva mare. 10 Tigretons? No, això no és veritat. Això no és veritat. Això és una fantasia que es va crear ell, que la va somiar i que, amb els anys, l'ha anat alimentant. Una fantasia que a mi mare li va costar uns quartos. Sí, potser va ser un croissant. Ja estem en 35.000 Panteres Rosses. Vull dir, no... Oh, però una Pantera Rossa, un Tigretón, és diferent. Fins, sí, i tot un boni. Vull dir que això ja és... A veure, tu ens has de mirar els dos. I qui va menjar més bonis d'ell o jo? No faré cap Noi, comentari. A veure si començarem una altra guerra, tu i jo. Bueno, espera, primer hem de tancar una. Això vam tractar al Fricandó Matiner, eh? Un dia va ser un tema especial. Però bé, deixem-ho, arreglem-ho. Sí, sí, perquè ara veig que s'emmerdava, això. Anem-hi, va, més. A veure, algú de vosaltres, en totes aquestes cases, entre bonis i d'això, tenia xafarderes? Perquè què són les xafarderes? Sí, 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 a veure... la típica xafardera, a part de la veïna, sí, doncs a les cases també hi havia xafarderes. Que eren? Unes finestres, sí, que la gent mirava després al costat de la cortina. Diguéssim. Era com una fusta, no? Oh, que era, no man, era. Man, és, encara n'hi ha, n'hi ha. Al carrer Barcelona jo en tinc una molt localitzada. Per alguna, sí. Però per aquí no. Miro els balcons que hi ha per aquí i sobretot a les finestres, i de xafarderes no en tenim cap. Però molt a la vora en trobaríem alguna. Què són, amb un foradet, diguem? No, no, és... Era una reixa. Com reixada, sí, que surt de la era finestra, com un reixat, que pots fer el xafarder. Que en aquella època, quan passàvem amb la meva dona, i aleshores ens agafàvem de la mà, que estava com prohibit, sempre miràvem que no hi hagués la xafardera, mirant per la celosia. Abans d'agafar la mà, eh? Sí. Miràvem, que veus algú? No, va. Agafem-nos de la mà, eh? Està bé. Què girem, Màrius? No ets pas de Mataró, sinó Oriol No ets Soler. De Mataró, sinó Oriol Soler. A veure, Espartac, primera, no ets de Mataró, si no has vist la dormida dels gegants i no has cridat no n'hi ha prou quan se'n van a dormir. Aquí, a Mataró, els gegants se'n van a dormir. Posem-hi més paraules, això. Acabem-ho d'explicar, perquè no s'entendrà. Senzillament, el moment en què el gegant acaba de fer el ball, l'han d'entrar a l'Ajuntament perquè passi per la porta, l'han de tombar, i el que fan els geganters, doncs se'l passen i fan una mica de dormideta. I nosaltres els mataronis volem cantant. Que ballin... No n'hi ha prou! I ara t'ho cantem tots, no? Exacte. No n'hi ha prou! No n'hi ha prou, és molt de Mataró i fa molts i molts anys que es crida. Doncs he de dir que ho heu exportat a tots els concerts. Ara exacte, és el crit de guerra. I tots els pares de Mataró estan fins al monyo d'aquest dia n'hi ha prou, perquè sempre portes el nen a sobre, clar, i no acaben d'entrar mai. I si jo he arribat a la meva edat tan malalt com estic, és per culpa del ja n'hi ha prou. Escolta, i de la meva esquena. Joan, gràcies a això el que hem aconseguit és fer una colla castellera amb gent amb unes espatlles excel·lents. Sí. Clar. Però jo ja no hi vaig poder anar. Tu ja no. A la que em van pujar algú a sobre ja em vaig aixonar. Exactament. Tu, per cert... Tens tants fills, no queixant. Tu la colla castellera no t'hi has apuntat mai. Ah, no. I la criatura... Tens la ganes criatura fa castells amb mi. De veritat, eh? Em puja a sobre i crida en Xaneta. L'apuntaries a la colla? És un repte, això? No, però hi ha pares que els hi costa molt, eh? És a dir, tenen por... Vigila, que acabaràs rapat, eh? No, em costaria gaire, eh? I crec que amb ell menys, eh? Doncs aquí tens el cap de colla, després parleu. Oriol, sí, més. No ets de Mataró, si no coneixes l'oca que apareix a la Cavalcada de Reis. Ep, això és un clàssic. Això és un clàssic, se sent un i tant. L'oca l'has vist, eh? Home, i tant que l'hem vist. I quantes vegades l'hem vist. És que no puc percebre la Cavalcada de Reis sense l'oca. Uh-huh. És a dir, jo crec que si no sortís l'oca, hi hauria un disgust monumental en aquest poble. Passaria. L'oca es va fer al cap de molts anys de no presentar cap... novetat. Cap novetat en la... a la rua dels Reis Mags. Sí, sí. Recordo, em sembla recordar, que la va fer la ciutat
i que vam ser tots els de la sala en aquell moment. I aquella oca, que fa 50 anys, em sembla, que surt, encara és la nova, encara és el pas nou dels Reis. Imagineu-vos, de fet, a TV3, la cavalcada de Reis, en van fer la retransmissió justament aquest any. És una oca immensa i s'ha fet molt popular entre la gent. En Joan diu, fa com 50 anys que la veiem a la cavalcada de Reis. Fins i tot hi ha un col·lectiu, que és l'oca, que organitza el cap d'any. És així, a Mataró. Per tant, porta cua a aquesta oca. Anem-hi. A veure si aquesta la gent hi està d'acord o no. Aquí va haver-hi el primer tren de la península i... No ets de Mataró, si no has agafat el tren per venir a Mataró i t'has despertat a Arenys. A veure, a mi això m'ha passat, però no m'he despertat a Arenys, sinó a Llavaneres. Tu eres de Llavaneres. A mi m'ha passat moltes vegades. Vosaltres sabeu, jo era de Mataró, feia teatre a Barcelona, agafava l'últim tren, sempre. Tota la vida he anat mort de son. He tingut que treballar molt per pujar els 6 fills. I, esclar, sempre em despertava a Arenys, que era l'últim lloc. A les 2 de la nit, a Arenys, que no hi havia manera de tornar, i de vegades, moltes vegades, havia anat a peu, i llavors no hi havia mòbils, i de peu, d'Arenys cap a Mataró. Això m'havia passat més d'una vegada. Són uns quants quilòmetres, Sí, però què feia a les 2 de la nit, jo, allà? A més, la meva nòvia en aquells moments m'esperava com a molt tard a les 9 del matí. Per donar-te la mà, no? Sí, per donar-me la mà, perquè no ens veiessin. Bé, a mi no m'ha passat, però el meu germà sí que va tenir una anècdota, que es va quedar adormit, va fer trasbordo, dormit, i el van tenir que anar a buscar a Massanet-Massanes. I això us prometo que és veritat. Es va quedar adormit, allò que es va llevar, va seguir el curs de la gent cap on anava, va agafar una altra i va seguir cap amunt. I el van anar a buscar a Massanet-Massanes. Doncs jo ho he portat molt bé, només Llavaneres, que està tocada a Mataró. Anem-hi, Oriol. A veure, més, no ets de Mataró si no coneixes en Jonàs i en Matatías. Home, calla. En Jonàs i en Matatías, estem parlant de pastorets, El Jonàs i el Matatías ha sigut una mica el meu somni ideal, el meu amor platònic. Jo vaig fer els pastorets i sempre em donaven el fill pròdig, que és el de fer plorar. Però a mi el que em feia gràcia era fer el Jonàs i Matatías, que no el vaig arribar a fer mai. Malgrat això, el gran Jonàs i Matatías, el Jonàs, el Pere Angles, traspassat fa molt poc. Sí, senyor. I el Jesús Segura, que som cosins germans i més que germans, com aquell que diu, són de tota la vida. El Jonàs i el Matatías és el gran èxit dels pastorets. Els pastorets ja és un gran èxit. Estem parlant dels pastorets d'en Pàmies, no d'en Folch i Torres. Podríem dir que Catalunya es divideix entre els dos pastorets. Sí, sí. No? Sí, hi ha molts pastorets. Hi ha molts pastorets. Ara, també, jo no sé si esteu d'acord, però com els de Mataró, és que no n'hi ha enlloc del país, Això és d'aplaudiment, Ho dic per anar animant. Per cert, Humphries, com que veig que els de Mataró els hi costa molt l'aplaudiment... Apa, mira aquella zona d'allà, tots a l'ombra, No voleu venir aquí cap al sol, Està bé, estem molt ben acompanyats, però com que els hi falta marxeta, perquè ahir els vam acostumar molt malament, feu-me alguna peça, home, encara que sigui curteta. Va. Que bonic, que bonic, que bonic, m'he dit, quina nena més dolça devia ser. Quin plaer haver-la pogut conèixer fa molt de temps. Després els Humphries el que ens faran serà un repàs per la música en català. A veure, parlàvem de pastorets, oi? Si estem parlant de pastorets, estem parlant de Sala Cabanyes. Sala Cabanyes, saps molt bé del que et parlo, Joan? Però jo crec que la millor manera... No és època ara de pastorets, però si hem de parlar d'una sala, en aquest cas la Sala Cabanyes, d'un teatre històric que celebra 100 anys, que té la Creu Sant Jordi, hi ha els pastorets... i un altre espectacle, que és la Blancaneus i els 7 nanets. I aquests 7 nanets són tan especials que una tarda com aquesta a mi m'agradaria molt que ens apareixessin. Escolteu. Thank you.
aquest aplaudiment pels 7 nanets de la Blanca Neus de la Sala Cabanyes. M'agradaria que entrés l'Anna Genés, presidenta de la Sala Cabanyes. Anna, benvinguda. A veure, és un clàssic, hem parlat del clàssic dels Pastorets, que d'aquí un moment en parlarem, però els 7 nanets també. És un altre clàssic que tenim a la Sala Cabanyes. Sí. És potser, bueno, potser no, és l'obra més representada després de, dels Pastorets i de l'Audició Sagra, que durant uns anys es va representar, sí. Doncs és l'obra més representada. S'ha fet 7 vegades, durant, des de l'any 68 fins ara, que l'acabem d'acabar el mes de juny, i la veritat és que n'estem molt, molt contents. Anna, ara estava aquí i ja tenia la marxa del directe, estava molt posadet, però m'he teletransportat, diguéssim, quan tenia 10 anys, i me'n recordo a la Sala Cabanyes, en el moment que els 7 nanets baixen a la platea i es passegen així i et canten això. I això, clar, han passat moltes generacions de nanets aquí, eh? Bueno, de fet, n'han passat 7, clar, 7 vegades, clar. 7 generacions. Altres personatges sí que han anat repetint. Evidentment, els 7 nanets cada vegada són diferents, i aquest moment que tu dius potser és un dels més esperats de tots els jo nens, que quan demanen entrades diuen al costat del passadís, ah, sí? Per on te passen els nanets. Veus? 100 anys de Sala Cabanyes, Creu Sant Jordi, no es pot demanar més. La veritat és que estem molt contents. Estem molt contents perquè, d'alguna manera, es reconeix doncs, tota aquesta feinada que s'ha fet durant els 100 anys, perquè evidentment no podríem estar parlant ara de la Creu de Sant Jordi si a davant nostre no hi haguessin passat generacions i generacions treballant com estem treballant nosaltres i fent la feina ben feta com s'ha estat fent. En Joan ho ha dit, i per acabar, els Pastorets, ha dit ell, són els millors dels millors. Com que això és veritat, no ens ha enganyat, en Joan, com ho podem acabar de dir als espectadors que ara mateix ens estan veient i que segurament han fet ruta pel país veient Pastorets? Per què els de Mataró són tan especials? Per nosaltres són molt especials. Considerem que són uns Pastorets, podríem dir, diferents, perquè hi ha algunes coses peculiars com música en directe, tenim 18 músics en directe, sí. Tenim uns decorats de paper, que en aquell moment doncs, era complicat tenir aquests decorats de paper, els estem conservant. Com no em parlis de la lluna... La lluna, no ens podem oblidar de la lluna. La lluna que fa un llengot allà... I ens pica l'ullet, sí? La lluna. Evidentment són escenes molt peculiars que ens fan diferents potser a la resta de Pastorets. Tenim 350 persones treballant per l'espectacle, 50 tècnics que hi participen durant cada representació, que no és poca cosa. Sí. Per tant, jo crec que són uns Pastorets que cal veure'ls. Molt bé, Anna, moltes gràcies. Abans que marxin els 7 nanets, tu deus ser el mut. Clar, i el mut no parla. Doncs déu-n'hi-do quina entrevista, no? Però sí que és veritat que l'espectacle, el mut, hi ha un moment que diu alguna cosa. Què diu? Diu això, diu això. Fem una ronda ràpida de per què és especial per vosaltres fer aquest espectacle. I començo pel que té més son de tots. S'ha despertat. Què és el que més us agrada de fer aquest espectacle? Que el meu pare, quan era petit, sí? Ell també hi havia sortit. Oh. I quan em van dir que jo també hi sortiria, em vaig ficar molt content. Home, ha de fer molta il·lusió. I per tu? Bueno, a mi, quan passem cantant la Ivoca, hi ha tota la gent cridant i mirant-te, i, bueno, és molt bonic. Ha de ser massa, això, eh? Que hem rebut moltes bronques, però ho hem acabat agraint perquè... pues això. Perquè n'heu après molt. Ja que sí, al final... I ha sortit molt guai, l'obra. Ja ha sortit molt guai. Doncs ha sigut una experiència molt xula. Hem fet moltes coses i ens ho hem passat molt bé. Perquè només ho farem un cop a la vida, de nanet no podem fer més. Sí. A mi m'ha agradat, doncs, perquè t'han fet treballar molt, no? Però al final a tu t'agrada el teu personatge i és molt divertit fer-ho. Bé, i perquè Sala Cabanyes també és una escola per a molts actors, molts coneguts, i que ara vosaltres veieu per la televisió, precisament han sortit de la Sala Cabanyes. Gràcies, nanets, que vagi molt bé, podeu tornar cap allà. Gràcies. Agafo en mi aquest llibre i el porto cap a aquella zona, perquè mireu, tot aquest espai d'aquí és l'espai dels capgrossos de Mataró. Hola! I si parlem de castellers... Home, en aquesta casa tenim un programa que és el Quarts de Nou, i l'Eli Carnicer doncs, està al darrere d'aquest programa.
i ella, com que és amiga de totes les colles, però té una estima molt especial pels capgrossos de Mataró, li ha dit, Eli, vine a Mataró, home, aquest aplaudiment per l'Eli. Vinga, Mataró, vinga, Mataró, ja hi soc. Eli, benvinguda, i et deixo un mia per tu, et sembla bé? Home, jo pensava que em mediries el cap, però veig que no. No, no, ets capgrossa, també, sí, tu. Sí que, oh, una mica sí que ho soc, i ara ho estic dient davant de tot Catalunya, però una mica capgrossa ho soc, que us porto el cor i ho sabeu. Capgrossos de Mataró, 20 anys, jo crec que em farà aplaudiment per ells, que no es diu, no es celebren cada dia. I quina colla, senyors. Estem parlant de l'entitat, podríem dir, del Maresme, o d'una de les que té, a hores d'ara, més socis. 1.000, ni més ni menys. Sí, déu-n'hi-do. Durant aquests 20 anys hem anat acumulant gent, poca gent ha marxat, i els que han deixat de fer castells doncs el dia a dia, igualment continuen col·laborant amb la colla, doncs aportant el seu granet, siguent soci de la colla, no? Per tant, contents. Ara això amb llenguatge casteller. Castellerament parlant, Màrius, i sobretot fent referència als Castellví, són una tribu, hauríem de dir que això s'aconsegueix pas a pas, pis a pis, no? Sí, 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 sempre ho hem fet així, des que vam començar, aprenent de mica en mica, aprenent molt de les altres colles, amb l'ajuda de gent d'altres colles també, doncs, que va venir als nostres assajos, per fixar-nos en les coses que feien bé totes les colles, agafar el nostre mètode i mica en mica anar consolidant els castells, dels 7 pisos als 8 pisos, dels 8 als 9 i dels 9 fins i tot als castells de gamma extra. Estàs dient una sèrie de games, de castells, que hem vingut a veure enguany en aquesta celebració dels 20 anys. Vau fer una festa i quina festassa! També us acompanyava en Pep Plaça, el company Biel Duran, i vam veure, doncs, per 20 anys, 20 castells. Sí, vam fer una festa, això que tu dius, celebrant-ho amb castells, no? I si fem 20 anys, doncs vam fer 20 castells, molts castells de 7, on va pujar doncs, pràcticament tota la canalla, molts pilars, castells complexes com el 5 de 7 amb l'agulla, el 12 de 7, 10 de 7, 9 de 7, també el 3 i el 4 de 8, bé, per demostrar que es poden fer molts castells, no sempre de molta alçada, però sí que disfrutant molt i vam reunir 400 capgrossos, que és una bona xifra per nosaltres. Capgrossos actius en aquests moments, castellers, però també excastellers. Això ens agrada, que es noti la família que és a hores d'ara els capgrossos de Mataró. Una família que va néixer a les acaballes de l'any 95, que l'Espartac Paran, encara que no ho vulgui reconèixer, i va tenir un paper fonamental perquè des d'aquella crida que es va fer amb un telèfon retolat des de Televisió de Mataró, molts van ser els que van trucar, els que es van enrolar, els que van voler reclutar-se en aquesta primerenca colla del Maresme de camisa blau marí. I parlant del color blau marí, que també és un color que a tots ens agrada molt, marquem al calendari anual casteller una data. Allò, no en vermell, no, en blau marí. I la remarquem de quina manera? I és la Diada de les Santes d'aquest diumenge a la plaça de Santa Anna. No ens la perdrem. Castellers de Vilafranca, Minyons de Terrassa, als costats dels capgrossos de Mataró. Quin pronòstic hi ha, Mia? Home, doncs volem fer bons castells. Nosaltres tenim preparat el 3 i el 4 de nou en folre. I aquesta setmana, avui, dimarts, dijous, a les 9 del vespre, al local, i el divendres a la plaça de Santa Anna, també a les 9, volem que vingui molta gent per poder treballar bé la Torre de Nou Enfolri i Manilles, el castell de gamma extra. Aquí, aquí. I amb això acabem. Torre de Nou Enfolri i Manilles. Perquè els capgrossos de Mataró, encara que durant aquests 20 anys han passat per alts i baixos, perquè estaven superant la història amb tots aquests registres, van haver de superar-se ells mateixos en un moment determinat de la seva història, però ara hi tornen amb força i ens ho demostraran a la plaça de Santa Anna aquest diumenge. Esteu tots convocats a viure aquesta Diada de gamma extra, perquè no només, i això ho crec ferventment, perquè esteu treballant fort, veurem la vostra de Torre de Nou Enfolri i Manilles, tornareu als galons de gamma extra, sinó que també potser la veiem verda i malva. Així que tots convocats, Espartac, passarem llista, Apuntadíssim, apuntadíssim. Per molts anys. Gràcies, capgrossos de Mataró. No només hem de felicitar els capgrossos de Mataró, sinó l'equip femení de waterpolo també, que hi parlarem tot seguit. Hem de veure circ, hem d'anar a publicitat, però, i anem de seguida o acompanyats dels Humphries, quan vulgueu. Pa, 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 pa.
Res, podríem dir que fa dos segons que el campanar de Santa Maria de Mataró marcava les 7 de la tarda, per tant, continuem en directe amb moltíssima gent i amb bons convidats. M'agradaria un fort aplaudiment per al primer equip femení de waterpolo del Centre de Natació Mataró, La Sirena. Ona, com anem? Bé, bona tarda. Bé, bé. Bé, del tot no, bueno, eh? Sí, no, vaig tenir un petit lesió amb la moto, però bueno. Oh, quin mal rotllo. Sí, sí. No va ser d'alegria allò festejant tot el que heu guanyat, que sembla impossible, que ara ho explicarem, no? Bueno, just va ser el dia següent, però... Mira, no. veus? Saludem a l'Ona, saludem a l'Alba, a la Kira també, bona tarda a totes tres, però també als entrenadors, l'entrenador, en Florín, i també en Pau, benvinguts al programa. Ells que han guanyat la Copa de la Reina, però també el títol europeu, el primer títol europeu de la història d'aquest club, el Centre de Natació Mataró, la Copa LEN. Ho han celebrat, això és una gesta importantíssima, és evident, però el que m'agradaria que veiéssiu és de quina manera ho van celebrar. Segur que us sona, mireu, mireu. Mireu aquí el que està passant a la plaça. És això que saben cantar, que sabem cantar els de Mataró, el Bequetero, comptar fins a 15. Això és Festa Major, és Santes. I vosaltres també ho porteu quan guanyeu grans premis. Sí, sí, la veritat és que ens va anar com... Era la millor celebració possible davant de tot Mataró, que tothom cantava amb nosaltres i des de l'aigua vam notar tota l'ajuda que ens van donar. Ona, aquí falten algunes companyes. Sí, falten moltes companyes. I és molt justificat algunes d'elles que estan en un tema importantíssim, m'ho expliques? Sí, com són les Olimpiades. Hi ha tres jugadores del nostre equip que aniran a Rio, sí. Com són la Laura, la Ru i la Marta. A veure, la Copa de la Reina, títol europeu, i tot això s'aconsegueix amb més o menys la meitat de la plantilla de gent de Mataró? Baixo, sí, això? Sí, sí. Bueno, jo soc de Barcelona, però... Bé, he dit la meitat, clar, sí. Clar. Sí, la veritat és que moltes són de casa, que porten des de tota la vida aquí, i juntament doncs, amb les que són de fora, que intentem aportar al màxim, doncs hem fet aquesta gesta, que la veritat és molt important. És que sí. Florín, dos títols en 7 dies. Home, clar, és un orgull per aconseguir aquests dos títols en una setmana, no? I jo crec que és difícil aconseguir-ho, perquè la Copa de la Reina, que ha sigut un dissabte, un partit molt intens, i la veritat que molt agressiu de part nostra si hem pogut aconseguir aquesta Copa de la Reina i després han donat un plus de moral per després d'una setmana d'aconseguir-ho guanyar la Copa d'Europa. La veritat que molt orgullós de que hem aconseguit. Deixeu-me explicar aquest so que ens arriba des de dalt del campanar, i és que estem anunciant ja la Festa Major, toquen les novenes, per tant, és també tot un element del programa de Festa Major que ens va anunciant que a poc ens acostem als grans dies de la Festa Major. Per això aquest so des de dalt del campanar, que perdoneu, no sé si ho sentiu des de casa, però també és preciós i curiós, eh? Bé, Pau... Exacte, sí, sí, ara ho deia Joan Pere. Deixa'm dir-te també que hi ha una reivindicació que voleu fer, al darrere. Vaja, nosaltres estem tremendament contents dels èxits aconseguits perquè és la culminació d'una feina que portem molt de temps fent, molt dura, però és veritat que com a secció i el món aquàtic de Mataró està creixent moltíssim i creiem que necessitem una empenta a nivell institucional per unes instal·lacions d'acord als èxits aconseguits. O sigui, estem reivindicant des de fa temps, i crec que el món de l'aigua això ho demana, una piscina olímpica coberta dins de la ciutat. Crec que la ciutat s'ho mereix. Jo crec que s'ho mereix i molt. Ona, us diuen les sirenes, vosaltres? Sí, una mica pel patrocinador, exactament, la sirena, ja veu. La sirena, que és un clàssic. Sí, la veritat que ens va molt bé, aquest patrocinador. Sirenes, moltes, moltes felicitats. De debò, ha estat una gesta molt important per la ciutat, també. Gràcies. Podeu anar cap allà. Gràcies a tots, que vagi molt i molt bé. Com es nota que la ciutat està de festa, Joan, amb el que sona des de dalt del campanar, eh? Clar, això és la novena de les Santes, està cridant la gent, que vingui a fer la novena, home. Bé, escolteu, des de Mataró, com també a totes les ciutats, hem demanat que ens enviéssiu fotografies. Alerta, que el viatge, gràcies a Viatges Loreto,
regalem 5 dies a Praga per a totes aquelles persones que ens hagin enviat fotografies, en aquest cas, de Mataró. Oriol Soler, quines fotografies hem rebut? Mira, hi ha dues tendències, podríem dir una al mar i zona marítima de Mataró i l'altra a les Santes, evidentment. Començo la primera imatge, aquí la teniu. Aquesta és un Espartac. Aquesta imatge que veiem és de les Cinc-Sènies. M'havia deixat un "no ets de Mataró, sinó has visitat les Cinc-Sènies, has passejat per les Cinc-Sènies", i aquesta és la imatge de la zona de les Cinc-Sènies. Les Cinc-Sènies és un pulmó de la ciutat que algú alguna vegada ha tingut la temptació de construir i treure, doncs, tots aquests camps, i la veritat és que s'ha de conservar aquest pulmó, com també en molts llocs del país. Homenatge a les Cinc-Sènies, i ara sí, anem amb les fotografies dels espectadors. El Juli Palau, aquesta sortida del sol a la platja del Callao. Fantàstic. Un altre, Mataró, ciutat mediterrània, ho titula "La dansa a terra", amb els seus racons tranquils, les barques, l'espigó, i també podria ser com Mataró ciutat tropical, perquè fixeu-vos en la tercera imatge, és aquesta que ens envia la Laura Castarnado, que podria ser una platja de qualsevol altre lloc del món, en versió més caribenya, podríem dir tropical. Anem a una altra línia que dèiem, de la zona marítima a la zona de Santes. L'Àliga de Mataró, en Josep Maria Esquerra, ens l'envia aquí ballant, ens diu per primer cop, diu ell, dins la Basílica de Santa Maria, a la Missa de les Santes del 2012. Fixeu-vos el detall a la dreta de la imatge, qui està fent fotografies pel moment històric que es vivia. Sí. Següent imatge, pescant amb el sol, mirant des de Burriac, ens diu la Irene Méndez, i ens diu ella que la zona marítima és el cor de les Santes, ho diu ella, amb els focs, els concerts, les cerveses, diu glòria a les Santes. I dues perles de la ciutat, abans d'acabar, la Sílvia Vestre, la nau Gaudí, un dels primers encàrrecs fets a Antoni Gaudí, que acull la col·lecció Passat d'Art Contemporani, i el Mercat del Rengle, que si és veritat que a tu t'agrada especialment, tenim aquí a tocar part de la ruta d'en Puig i Cadafalch. I una curiositat per acabar, compte, som a Mataró, ciutat de la Riera, de la sèrie La Riera, i la Lilian Reobasco, des de l'Uruguai, ens diu que la seva ciutat preferida de Catalunya, que hi ha estat 4 vegades, és Mataró, i ens diu, em va agradar fa 2 anys aquesta casa, vaig venir una fotografia i després vaig veure la sèrie La Riera, que era la casa de la Sònia, de La Riera. Per tant, homenatge de la Lilian des de l'Uruguai, que aprèn català amb en Puyal, ens diu, i amb el divendres des de la segona temporada. És veritat, és veritat. I a més, al costat hi ha la casa d'en Claudi, eh? És a dir, tot allà estan mateix. Molt a la vora, és veritat, és veritat. Ja està, Oriol? Aquesta és hem de dir qui guanya aquest gran viatge de 5 dies a Praga. Compte, 5 dies a Praga i Carlo Vivari, Jordi Peñarroya de Sant Celoni. Doncs el guanyador, el premi se'n va cap a Sant Celoni. Moltes felicitats. I a mi, si m'acompanyeu, me'n vaig un moment al circ, perquè aquí tenim un espai preciós, però aquí he de cridar, perquè aquí estem fent circ, és a l'Eli. Eli, et tinc aquí dalt i hauràs de baixar, perquè si no serà impossible. Uala! L'Eli és la fundadora i gestora de Cronopis, i en baixa d'aquesta tela. Que bonic seria, Eli, que jo pogués fer això, eh? Sí. Impossible, de debò, m'hauria de preparar molt. Tothom pot fer-ho, amb una mica... Quins braços que tens, noia. Si és que ara acabo de fer exercici, eh? Està. Aquí davant també tenim companys que van treballant. A nosaltres el que ens agradava era poder explicar el vostre projecte, el que hi ha al darrere. Com els hi expliquem el que és Cronopis? Doncs Cronopis és una associació de circ que realment el que neix és gent que li agradi el circ, que el practiqui o que el vulgui aprendre o ensenyar. I tenim gent de tot arreu, gent que en sap, gent que no en sap, artistes de França, Bèlgica, de tot arreu. Fem molts projectes. D'acord, però i a partir d'aquí tu aprens i també oferiu plataformes per anar a voltar i per fer circ? Sí, ho tenim des de l'escoleta per als nens petits, que poden venir com a fer extraescolars. Tenim un projecte que és el Circ en Família, perquè els pares i els nens puguin venir al nostre espai i jugar amb tots els elements de circ. Tenim el Circ Bombeta, que el porta en Jordi Mas, sí, que és un grup de circ amb gent amb diferents discapacitats. No sé, del taller d'idees, sí. Són gent amb disminucions o així, que nosaltres diem diferents capacitats, i que també fan circ, i fan trapeci, fan malabars, fan equilibris, fan de tot. Jo m'he omplert la boca dient des del principi que Mataró és una ciutat de circ. Això és així? És així. I vivies Mataró de sempre? Fa molts anys que és una ciutat de circ. L'únic que, mica en mica, anem agafant assentaments, ens van veient més, arribem més a la ciutat. Ara estem a les escoles, sortim al carrer, hem obert formació per la gent major d'edat. Mica en mica anem ficant els nostres granets de sorra per apropar el circ al poble. El circ sempre també s'ha sentit que se sent de vegades despreciat, poc ajudat,
Vosaltres també? Sí, a veure, el circ és una art escènica que sempre s'ha trobat molt com de carrer, si no és que vas amb la típica carpa de circ. Llavors, el que està agafant més fermesa, està com un art escènic en general, com el teatre, com la dansa. Llavors, el que passa és que com que s'està solidaritzant, pues, el veiem més proper a tots nosaltres. Estan aplaudint. No, perquè és curiós, també està parlant d'aquest projecte de Cronopis, que és de la ciutat de Mataró, i a més està veient els companys doncs, que estan fent circ més enllà de la figura també del pallasso, perquè pallassos en teniu també, no? Home, i tant. Bàsicament és que pallassos ho som tots. Tots tenim un pallasso aquí dintre. Jo sóc un pallasso. Tots. L'únic que ens fa por treure'l, i no, de tant en tant hem de deixar que aquest pallasso surti, que ens faci gaudir i que ens faci aprendre coses que mai creiem que ho podríem fer. Eli, els estan aplaudint amb ells i m'agradaria que tornessis a pujar les teles amunt, que aquesta feina també me la domines. Vinga. Molt. Felicitats, Cronopis. Moltes que vagi gràcies. Molt bé. Aquest aplaudiment per Cronopis. Anem a la pissarra amb en Màrius Serra, perquè m'agradaria girar algunes paraules. Bé, Joan, et col·loques aquí, sisplau. Molt bé. I a veure què ens descobreix en Màrius. Amb tot això que acabem de veure, hi hauria per llançar globus en l'aire. Però he vist que aquí els globets es mengen. A veure, què són els globets? Els expliquem. El globet és aquella pasta, però jo pensava que això era tot Catalunya. És allò que en diuen xutxos. Ah. Un xutxo. Oh. Un xuxo. Un xuxo, un xuxo. No, mai hem dit un xuxo aquí. Mai. Hem menjat globets boníssims i extraordinaris. És aquella pasta enrotllada amb crema dintre i ensucrada. Un globet, que no sabeu què és un globet? No, jo menjava pantera rosa. Pantera rosa, clar. Atenció, que el mestre Cuyàs, que ha estat informador meu, diu que on dieu globet perquè el pastisser que ho va crear es deia Lubet i era francès. Això no ho sabia jo. Imagina, tota la vida menjant globets. Jo els menjava de la Lionesa, que era al costat de casa. Clar. O de Can Miracle. O de Can Miracle, o de Cal Unió. O de Cal Unió. Clar. O de Caloms. O de Caloms. O anar a pet d'ones. Ei, perdó. Home, a tocar la ona, eh? Donde rompen les oles. Exacte. Eh? Anar fins a pet d'ones és anar entrant i quan... Allà on peta. Allà on peta. Exacte. És que té tota la lògica del món. No, clar. Sí, l'hi veig. M'estava ensenyant abans les paraules i si els que parlen malament són els altres. Els altres. Nosaltres parlem molt bé. Espera. No, Màrius, aquesta de pet d'ones, és que jo la trobo tan preciosa sí. I descriu tant la zona que és del mar. A tu que treballes molt la llengua. Sí, és clara... I s'entén, tot i que no l'hagis usada mai abans, diguem. Perquè és on peten. Clar. Tot i que el pet fa gràcia, diguem, però és on peten. És on peten. I me la deixa girar l'altra. S'han acabat les novenes, eh? Ara. Ha acabat els empares. Ah, no, calla, no. Continuen. Fins a 15. És llarg, això, de les novenes, eh? Associació de campaners. Associació de campaners. A veure, aquesta no l'havia sentit mai. Enxerinar-se els cabells. Què vol dir que se t'enxerinen? Enxerinar-se els cabells, no? Amb gomina, no? Això és enxerinar-se? Sí, mon pare em deia que només tenia el cap per portar gomina. Diu, només tens el cap per portar gomina, enxerinar-se els cabells. Enxerinar-se els cabells. Però, escolta, a casa, quan em pentinaven, em deien, aquí t'ha quedat un xiribito. Ah, això volia dir... El xiribito, veus? L'Espartac no té xiribito. Jo no tinc xiribito. Ni a dalt ni a baix. Un gall, no? Seria? Això té un altre programa, eh? Té un altre programa. És veritat. Joan, la Bar de Molière. La Bar de Molière. Que vindrà a Mataró. El 26. El 26. Estarem aquí amb la Bar de Molière. Una de les funcions més maques que haureu vist mai. Jo crec que sí. I a les Santes, que és com venir un clàssic. El Pere, que representa que sóc jo. És tu. I estàs fent una pel·li. No estic fent. Estic a punt de fer una pel·li, però això és com un secret, perquè és com un premi que em donen a mi i a Mataró. Em sembla, si tot va bé, per l'octubre rodaré una pel·lícula sobre el Pau Casals, el gran mestre, i jo faré de Pau Casals. És molt gran, i a més nosaltres que venim de Sant Salvador, el Vendrell i el Fricandó, que la temporada que ve ja té 10 anys d'història, però la temporada que ve uns cracs, eh? Home, esperem. Veiem-ho ràpidament que hem d'anar... Esperem. Temporada que ve, amb els col·laboradors de sempre, nous col·laboradors, la millor temporada de la història. Fricandó matiner, a RAC 105. Però bé, Humphries, hem de fer un final de festa. Ja heu fet com un tastet de temes catalans. Ho podem acabar de rodonir, això? Sí? Us escoltem. Moltes gràcies per ser-hi. Pam tomàquet, pam tomàquet, pui.
un pa amb tomàquet, nena, vull un pa amb tomàquet. Amb pernil, si tu me'l fas, em poso a mi. Pa-pa-ra-pa, Chuck Berry, Ramones, Elvis Presley, Lou Reed, Metallica, Springsteen, Dolly, Vicky, podria estar dient nom sota la nit. Què collons els donen per ser així? Ei, Pol Petit, agafa la guitarra cada nit. Surt al carrer, canta una cançó. Canta una cançó. Canta ben fort i digues la veritat sense cap por. Ei, Pol Petit, també cantaré jo. Aleluia de la història. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. Sense tu, jo no puc, sense tu. Sexy com tu, no hi ha ningú. Si com tu, si com tu. Lila, viu com tu vols viure. Lila, tota tu ets vida. Lila, fràgil com el vidre. Deixa que et canti una cançó, una cançó. Una cançó per al somriure més bonic d'aquesta nit. Una cançó. Que és tan salvatge i tan catarra com jo. El mar, el sol d'un país, bon dia. Moltíssimes, moltíssimes gràcies també a tota la gent que ens ha convidat, que ens ha acompanyat aquesta tarda, i tot el públic de Mataró, que aquesta plaça la tenim ben plena. Demà, més Mataró, però també més divendres. Adéu-siau.